Anem allà. És el lema d'esta edició número 14 de la cursa de la dona de Gandia. Estan veient les imatges que ja estan totes les dones participants, milers i milers de dones preparades per a protagonitzar esta cursa de la dona. Molt bon dia. Estem ara mateix, són les 10:25, estem en rigorós directe. Això significa que falten 5 minuts escassos per a que arranque la cursa de la dona. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, serà la persona encarregada un any més de donar ese tret d'eixida. I no estaria sol, ja està a peu de carrer el nostre company Marc Oliva, que està acompanyat, crec, precisament per l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Marc, bon dia. Un temazo que, a més, va néixer així a Gandia. Vinga, dale. Molt bon dia, Dani. Pues mira, la veritat és que, com estem tan a punt de començar, José Manuel Prieto, no sé si el podeu veure, però ja se n'ha anat directe a la grua per a donar-hi aquest tret d'eixida. Saben que ell és l'encarregat, com bé has dit, Daniel Ardit, de, bueno, pues de ser, de fer aquest compte enrere i de donar el 3-2-1 per a que totes les 5.000 dones que avui s'han reunit en esta 14a edició de la cursa de la dona aconseguisquen disfrutar, gaudir d'un dia més d'esport, d'un dia més de salut, d'un dia més de comboi, per què no, i un dia més de reivindicar que l'esport femení està més fort i cada vegada més nombrós en les nostres carrers. A la nostra esquena, podran observar-ho, tenim ja pràcticament tot preparat, pràcticament tot fet, per a que es doni aquest tret d'eixida a eixes al voltant de 5.000 dones que en breus minuts, en breus moments, veurem eixa marea, en este cas, marea verda que passarà per esta avinguda de les Esclaves, que se n'anirà directe cap a la rotonda de les Esclaves i ja farà aquests 5,9 quilòmetres, 5.900 metres de cursa de la dona, que en esta casa, en esta edició del 2023, complís, com bé heu dit, 14 anys. Sembla que després d'un temps en el que, bueno, pues la cursa de la dona estava parada per la pandèmia, per la postpandèmia, també per cert baixó, precisament per aquests motius de participació, este any és una autèntica festa. Estem sentint ara a Rigoberta Bandini i darrere de mi estan les 5.000 dones, més Purinay i Xavi Blasco, que són els speakers de la prova, donant-ho completament tot per a tant la vessant esportiva amb unes corredores que acaben de veure passar, que van com autèntiques fletxes per aconseguir vencer la prova, i també aquesta vessant més social i més saludable amb les milers de caminants que estaran amb nosaltres. Jo el que faré, Dani, és estar en esta zona preguntant a totes les persones que passen com els ha anat i què els ha semblat esta 14a edició de la cursa de la dona. Efectivament, moltes gràcies, Marc. Bueno, estem veient ja els agents de la policia local que estan a punt de donar l'eixida. Després en parlarem. Bueno, veuen, torna un any més, perquè és tot un expert en la cursa de la dona i en els preparatius previs de la cursa de la dona. Miguel Ángel García, molt bon dia. Hola, bon dia, Dani. Com esteu? Com esteu totes? Prèvia, i tan prèvia, perquè fa no res has finalitzat, ben s'ha de fer aquest últim calfament, que ha sigut 5 minutets, no?, de totes les dones. Exacte, 5 minutets per a pujar pulsacions, augmentar l'ambient, si cap, perquè sí, no que havia més ambient del que n'hi ha, però bueno, la idea era adaptar i preparar a les dones per a que tinguin la seva cursa el més segura possible. Així és, el més segura i saludable. Després se pararem, passaran per ací professionals de Creu Roja, perquè hi ha que anar amb molta cura, perquè la calor que està fent, això pot jugar alguna mala passada, veritat? Sí, la calor sempre és una constant, inclús més perillosa que la fred. No estem parlant de fred extrem, no? Però ací, on vivim, al nostre clima, la calor és un problema. N'hi hauria que hidratar-se prèviament, molt important hidratar-se, i durant la carrera n'hi ha avituallaments, i sempre recomano, sense passar-se de beure, però sempre recomano hidratar-se en prevenció i durant la carrera. Així és. Bueno, veiem ja les dones, milers i milers. Estem parlant d'una xifra que podríem parlar d'uns 4.800 dones que estan inscrites. És una xifra que hem volgut arredonir. I ahí estan totes alçant les mans, seguint aquest ànim que estan donant els speakers, Xavi Blasco i Purinaya. I les dones, milers i milers de dones, que avui són les protagonistes en una cursa que valora
l'esport i la dona. Crec que estem a punt ja, Miguel Ángel, d'escoltar el pistoletazo de salida, que serà José Manuel Prieto, l'alcalde de Gandia, qui dona ese tret d'eixida, perquè ja... En guany vaig a cronometrar el que tarden en passar totes. Té que ser interessant, aquesta dada, perquè... Les primeres, que segurament serà un grup encapçalat per Pilar, sí, hasta les darreres, que no són menys importants ni molt menys, veurem quant de temps passa per a fer-nos una idea de la magnitud d'este event. Així és, perquè està el primer lloc que van les corredors. Ahí està, ahí van, arranca ara mateixa. Quina emoció. Comença el cronòmetre a córrer i escoltem les sirenes de la, les motos de la policia local, però també hem de dir, anomenat... Molt fort, va molt fort. Així és, les primeres, el cap d'esta cursa de la dona. En directe, a partir d'ara, anem a viure esta gran festa de la cursa. On estem nosaltres, la veritat és que som uns privilegiats perquè les veiem a el moviment, no?, verd que arranca i passa per davant de nosaltres. La imatge és espectacular, ho diem tots els anys, però enguany el verd és el color. Ahí estan les caminants. Després vindran les dones amb carro, cadascuna s'està ben organitzada, ben distribuïdes, però ahí està la vinguda de les esclaves, plena, plena de color verd. Sí, parlem sempre de la marea d'enguany de color verd, una marea increïble que parla de l'esport en femení. Malauradament, no són les dones la majoria en les carreres populars i així fem el possible perquè no que siguin la majoria, sinó que elles corren avui, nosaltres les animem, sí, i pretenem equilibrar aquest desequilibri que pareix natural, però és antinatural. Li haurien de correr tantes dones com a més, i avui és el seu dia, així que així estem per ajudar-les i per acompanyar-les i animar-les. Així és. Bueno, suposem que anirà tot bé, perquè totes i cadascuna de les dones que estem veient que ja estan menjant-se, corrents, caminant o passejant, perquè no, la qüestió és estar... Esperem que t'hagi fet cas de tot el que has dit durant aquestes sessions d'entrenament, perquè la veritat és que han hagut unes quantes sessions de calfament previ, no, a este moment. Sí, sí, en guany han sigut 14. Què tal? Bon dia. Passen i mos saluden. És superemocionant, sí, sí, estar així. Estem en un puesto, com tu dius, privilegiat. Sí, privilegiat. Bueno, doncs bé, 14 entrenaments, diumenges, entrenant en elles i intentant donar-los mesures a seguir o tàctiques, tècniques a seguir per entrenar entre setmana, encara que ja la majoria tenen el seu club o tenen el seu puesto de referència per entrenar, però bé, jo intenté acompanyar-les i ajudar-les en aquesta preparació per a la cursa. Bueno, que puguen, que aprofiten el màxim moment d'ombra que puga haver el recorregut. Bon dia, així és que bon dia. Van molt animades, no?, ja des d'estos primers moments. És que és una tenien festa. Gana. L'esport i la festa estan directament relacionats. No se pot fer esport sense passar-ho bé. És impossible. N'hi ha que passar-ho bé i, de fet, si anem a fer una búsqueda entre 5.000, alguna que no estiga passant-ho bé, no? Sí. És un dia per a divertir-se. Elles que estan dins, nosaltres que estem fora. Bueno, estic sentint algun tipus de batucada que també són... És la banda sonora d'esta cursa de la dona, la número 14. Es tracta d'estar així perquè no hem d'oblidar aquesta vessant solidària que sempre es fixa en alguna malaltia per a destinar part dels diners que es recapten en les diferents inscripcions. Enguany, per a això, es visitarà l'oncòleg de Gandia, Quino, per a parlar d'aquest projecte per a investigar el càncer de mama metastàsic. Que és important que sigui pesant solidària, veritat. Bon dia. Sí, clar. Una vegada més, l'esport, com diem, és passar-ho bé, és divertir-se, però l'esport és... Bon dia, bon dia. L'esport és un vertebrador d'acció social. Mitjançant l'esport i tot l'ànim que reunís, se poden canviar societats senceres. I aquesta és una mida més. La cursa naix en una intenció solidària i així s'ha mantingut des de sempre. Enguany, en ajuda... ecològica, sí, sí, i l'any que ve serà mateixa o una altra, però bueno, cada participant ha contribuït en la seva inscripció en aquesta ajuda i bueno, jo vaig conèixer al doctor en la presentació de la cursa, sí, i no pot ser millor causa aquesta. Després passarà per acompanyar-nos bon l'oncòleg Quino, ell és de Gandia, Quino Gavilà, Joaquín Gavilà,
per explicar-nos la importància, no? I ja vàrem fer una entrevista prèvia en el magazín d'esta casa de Telesafor i la veritat és que agraïa, no? Li faltaven paraules per agrair que s'hagin fixat des de l'organització, des del Club Atletisme Safor Teica, en el seu projecte, en la seva investigació, perquè la veritat és que pues el finançament de la investigació és fonamental per avançar, en aquest cas, sobre el càncer de mama metastàsic. Bueno, ja han passat 5 minuts i no es buida l'avinguda. La veritat és que continua, i és que diem, són milers i milers, més de 4.500, entre 4.500 i 4.800 dones, perquè elles, recordem, són les protagonistes. I com diu, jo crec que el lema, Vicky, de guany, és anem allà, està més que encertat, perquè dona esta força, no?, aquestes dues paraules. A mi em dona enveja no estar corregents. O sea, yo, de veres que estar així sentat és més dur de lo que pareix per a mi. Sí. Sí, perquè... El quedar-se quietet. Clar, el quedar-se quietet. És que... Mira lo que estem parlant. Potarem dels 10 minuts. Dels 10 minuts de gent passant, caminant, despitjant del carro, en la seva neta, en la seva filla... mares, filles, àvies, primes, cosines, amigues, i totes en una mateixa intenció, fer esport, pràctica esportiva, sí. Una acció solidària, un dia estupendo així a Gandia, és que donen enveja. Veiem imatges del trap, que tenim un desplegament tècnic, estan passant per Benirredrà, i hem de dir que Benirredrà s'encarrega d'animar el primer quilòmetre d'esta cursa de la dona de Gandia. Està la banda de música, la xaranga, la contrabanda i la falla. Són entitats que col·laboren en els punts d'animació que trobaran les corredores, que estan trobant les corredores en aquests primers 1.500 metres de cursa que passa per Benirredrà. De fet, ahir estan els veïns també participant, aquests col·lectius, de fet, també el 26 de març es va fer allí un dels entrenaments gratuïts en Benirredrà. Així en és més que de 100 persones, sí, sincerament. Fantàstic. Bueno, ahí veiem ja més carros, no? És impressionant. Imatge fonamental d'esta cursa de la dona en els carros que... I el que diem sempre, moltes de les dones que veiem ara estan iniciant-se en la pràctica esportiva i esta cursa de la dona és pues, un motiu més, no?, per a tindre més gana de continuar. De dir, bueno, ja que has fet esta cursa, vaig a continuar i per a la pròxima estaré encara més forta. Sí, és algo que no te dones compte i en el pas de temps se te presenta davant. Va ser l'any passat, enguany no m'ha passat, però va ser l'any passat que una dona en dia que s'havia preparat, que estava preparant-se, de fet la va fer, la Marató de València, 42 quilòmetres, sí. No diem, i que el primer que va fer referent al running va ser preparar la cursa de la dona en els entrenaments, que el primer entrenament que va fer en mi. 5 anys després, pandèmia de per mig, va fer una marató. O sigui que sí, se pot dir que la progressa adequadament. La cursa de la dona ha fet maratonianes, ha fet que dones comencen a entrenar i acaben fent maratons. Són paraules majors, eh? Sí, i tant que són majors. Ja voldria més de 4 poder finalitzar un marató. Portem 8 minuts. 8 minuts d'eixida i no sé si estem en les últimes. No, ahí darrere encara ne queden algunes, però 8 minuts. 8 minuts, així passa la moto que tanca la cursa, que acompanyarà les últimes. 8 minuts d'eixida, algo impressionant. Jo trobo que en menys de 8 minuts estaran les primeres ja en la meta. Ja arribant. Sí, a Pili d'ací poc ja la veurem arribar a la línia de meta. Recordem que és en esta avinguda de les Esclaves, on està el punt d'eixida i el punt d'arribada, junt al parc de les Esclaves, que hem de dir que en la cursa de la dona, bueno, veient com avança en el recorregut, crec que són 5,9 quilòmetres, si no falla la memòria, el de recorregut que es faran corrents, caminant, anant a poc a poc amb carro, perquè aquestes criatures que van en el carro pues ja van familiaritzant-se amb la cursa de la dona. És el més important, jo trobo, d'esta cursa. Al ser tan integradora,
n'hi ha un millor exemple per a un xiquet, una xiqueta, a veure que sa mare, sa tia i totes les amigues estan fent esport i tinguin tanta activitat possible esportiva. És una manera de que les de xiquets cresquen en aquest ambient, en l'ambient sí. de l'activitat física. I a mi, en plena d'emoció, és algo que m'emociona moltíssim veure com les generacions, de fet, esta cursa ja té una edat com a per a xiquetes que anaven en el carro ja la faran correguentes a dia d'avui. Sí. Entonces, parla d'una salut d'esta cursa i d'un benefici social importantíssim. Així és. I és ajuda, no?, que el que dèiem a la investigació mèdica, en aquest cas, el càncer de mama Metastasi, que lidera aquest projecte d'investigació, aquest treball d'investigació, l'oncòleg de Gandia, Quino Gavilà, si és que després, diem, anem a recordar, aprofundirem. Són ara exactament les 10 i 40 minuts, seguim en directe, no podíem faltar una més a esta cursa de la dona. Així és que, bueno, també hem d'anomenar que és important, perquè així hi ha molta imatge que captar, no?, que ja forma part de la història, perquè la cursa de la dona de Gandia, en esta edició número 14, es demostra any rere any que la imatge també és important, i és que fotografies se fan un fum de fotografies, i la veritat és que ahir n'hi ha, crec que són 3, 4, 5 els fotògrafs que estan distribuïts per diferents punts del recorregut de la cursa de la dona, que estan ajudant a l'organització a fer ese book de fotos, d'imatges, de fotografies en la cursa de la dona. Així és que parlarem després, no res, parlarem amb algun d'aixòs fotògrafs per a que ens conte com es distribuïs esta tasca, per a que no es perda ningú dels trams del recorregut d'aixòs 5,9 quilòmetres de la cursa de la dona. D'ací no res, ja com comentem, començarem a veure. Bueno, ja sí, ja el tenim amb nosaltres. Acaba de passar, així tenim Xavi Cloquet, veritat, Xavi? Sí, sí, sí. Bueno, què tal? Bon dia, Xavi. Bon dia, bon dia. Bueno, el Guillem... Meravellós dia, un dia meravellós per a fantàstic. Correr, que festa. Jo crec que tal vegada alguna dona que està participant dirà bon dia, però massa calor. Podria baixar una miqueta més la temperatura, però ja. Bueno, així sueu tots. Així som tots. Hem de nomenar, estàs tu, Xavi Cloquet, sí. Estàs Salva Malonda, Vicent Pastor, Encarna Fuster i Toni Deusa. Sí. És l'equip de fotògrafs. Sí, som els que estem ja fa més de 10 anys. Uh-huh. Jo crec que la primera que vaig vindre jo anaven de color morat o així. Sí. I ara no me'n recordo tots els colors, tot era de Sant Martí i més colors. Uh-huh. I ara acaba de baixar de la grua i ja corre que me'n vaig a la meta, perquè és que tardi 15 minuts les primeres. No res, tenien tot, si no res, ja seran les primeres. Si m'encantem, no faig la primera. Una coseta, esteu distribuïts per els diferents espais, veritat? Sí, n'hi ha per l'Escola Pia, així en el Museu Faller, en el passeig, en diferents punts, estan en l'avituallament, estem repartits a cada quilòmetre i pico. Ah, bueno, és Xavi, impossible que se'ns escape alguna persona. De ben segur. I no se t'ha de escapar les primeres no. Si és que sé que estàs mirant de reu. Sí, me'n vaig a veta. Ah, per cert, em sap molt de mal que Pili, pobreta, no puga estar avui perquè té opos. Ah, no està. Ah, Pili avui no està perquè té examen d'oposició. Sí, ah, bé, doncs pues tota la força. Però enhorabona qui guanyi. Així és. Ves que merescut. Ok, Xavi, me vaig a la meta corrent. Gràcies. Bueno, deixa que Xavi se vaig a corrents a la meta per a captar aquesta imatge, perquè així hi ha moltes, moltes fotografies, Miguel Ángel. És molt important la seva labor. Jo he de reconèixer que moltíssimes vegades, després d'acabar una carrera, el primer que faig és visitar les seues redes socials per a recordar la carrera, i molts dels meus records i dels records més importants dels atletes populars són gràcies a la seva feina. És molt, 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 molt important. De veres que jo sempre estic agraït a tots ells perquè, com te dic, quasi les primeres visites a redes socials, a les xarxes socials, són les d'aquests fotògrafos que tenim així a Gandia, sí, i a la Safor, que fan una labor impressionant. Així és, i saben captar el moment. Estan ja acostumats a treballar en el que són actes multitudinaris i saben com captar, no?, el moment, i és fantàstic veure el treball i a immortalitzar aquests moments que formen part de la història, de la cursa, de la dona de Gandia. Edició número 14. Continuem veient aquesta barreja perfecta de dones i ese, crec, estan ja arribant? Són les primeres, crec que sí? No, van molt lentes, no crec que siguin les primeres. No, jo penso que són algunes que arriben una miqueta tard, Arriben per a... Estan fent l'eixida, Així és. Sí, sí. No m'havia quedat, jo dic,
Vale, que algunos van rápides, pero... Pues, no sé si ya será de los primeros, pues, suponemos. No sé, podría ser, no ho sabem. Han arribat tard, es diuen els nostres companys. Clar, estan un poc... Ara qui ve això dirà, pues ja estan les primeres. No, han arribat tard. Sí, perquè continuen, yep. I ara estan passant per davant de nosaltres, continuen caminant les que pensaven que eren les primeres. Jo pense que són voluntaris de l'organització que no sé, és que no sabria dir-te, però bueno, estan en cinta ara. Així és, per això van tan ràpid, perquè sí. Anem, perquè si no les agarrem. Agarraran a la cola de la cursa. Bueno, molta, sobretot important, tota la gent voluntària, els col·lectius que estan implicats en l'organització, en que este dia vagi tot bé, en els avituallaments, en el repartiment, quan arriben, deixa fruta, sucs, aigua, perquè s'hidraten, no? I recuperen tot el que han perdut. Ahir hem de parlar dels veïns del Raval, d'alguns veïns del Raval, de l'Associació de Veïns de Benipescar, de l'Associació de Veïns de Corea i també del Gandia Hockey Club. S'han nomenat aquestes entitats, tres entitats i persones, veïns i veïnes del Raval, des del Club Atletisme Safortica, ens han nomenat per a dir, per favor, agraïu a totes aquestes persones i col·lectius que faciliten que avui la cursa de la dona siga un èxit. I és que, mira que es practica esport, Miqui, es organitzen competicions, tornejos de caràcter esportiu a la ciutat de Gandia. Gandia és un referent en el calendari esportiu de diferents disciplines esportives, però podria parlar que la cursa de la dona és una de les més multitudinàries, no? És un referent. La cursa de la dona és un referent a imitar. I la veritat és que sense la cursa de la dona perdríem un dels elements esportius i lúdics i socials més importants que tenim a la ciutat. Jo sí, vaig inclús a tirar d'orgullo pàtric, jo soc de Benirredrà, sí. I Benirredrà sencera es vol con esta cursa. Com has dit, els veïns del Raval, de Benipescar, associacions veïnals, que han tardat 2 minuts després de que passara la última en montar tota la zona de l'avituallament de meta. I clar, no se manegen avui quasi 5.000 dones corregents, sinó tota l'organització, tota la participació ciutadana perquè sigui possible. I clar, podem dir que som, perquè formem part de la cursa, som un referent i estem molt orgullosos de formar part d'esta cursa. Així és. Bueno, jo vaig a afegir també, no?, a sumar-me a aquest agraïment a Benirredrà, com has comentat, que abans hem vist, no?, les primeres imatges en així eren aquest pas per Benirredrà amb l'animació. Benirredrà és molta Benirredrà, Dani. Sí. Així és, perquè, de fet, va haver una reunió prèvia, estava l'alcaldessa Elena Blanco i el regidor d'Esports, Raül Aparici, amb responsables de la cursa, que estava Vicent Boscà i Lídia Balada, per a perfilar aquests detalls. I, de fet, Elena Blanco, l'alcaldessa, va dir exactament que suposa la cursa una motivació per a que les dones practiquen en ell. I, per tant, és una bona causa de la qual Benirredrà no pot quedar-se al marge. Així és que també l'agraïment a Benirredrà, a tot el poble de Benirredrà, per aquesta aportació a la cursa de la dona. De moment la coseta sí, en el parc de les Esclaves, en l'Avinguda de les Esclaves, està tranquil·leta. Veiem que està ja tot preparat. Bueno, ahí veiem Vicent Boscà, un dels màxims responsables, Marc Oliva. Efectivament, estem amb el president del Club Atletisme Safortica, Vicent Boscà, que té escassament un minut per a contar-nos com heu viscut aquesta prèvia i aquesta eixida. Bueno, jo continuo emocionant-me com tots els anys, és espectacular. I ara traurem les cifres i tot, però crec que ha vingut pràcticament el 90-95% de les inscrites i ha sigut espectacular. Com sempre, molt emocionant. En un canal 1 i en l'altre, lleves dos. I crec que l'organització està a llest-dir-ho, però crec que ha eixit tot a la perfecció. No està a llest-dir-ho, Vicent, perquè ha sigut de veres de veu. Intentem això, que a través del voluntariat, però que tu ja ho saps, que estem al voltant dels 250 voluntaris, jo crec que ha sigut tot perfecte i ara està ja tot preparat i creguem que en un parell de minutets tenim ja la primera sí. La valoració positiva en tots els aspectes i sobretot el temps que ens ha acompanyat. Anava a dir, comparat amb l'any que ve, que es va haver de posposar, este any ha sigut perfecte. Estem meravellats, fa un dia de calor i després ja serà, que arribi la primera
i un riu d'alegria i de somriure de les dones. Jo estic tot el rato en el rabet de l'ull mirant cap arrere per a que no et perguis, evidentment, a la campiona. Avui no m'ha semblat a Pili Vázquez, no? No, Pili Vázquez, no. Pili Vázquez, la competició la va tindre el diumenge passat i avui té oposició per a Policia Nacional. Però tenim una representació molt forta del club i no vull decantar-me per ninguna perquè n'hi ha 5 xiquetes, totes en opció de guanyar. Bueno, pues no vull molestar-te més. I altres atletes que n'hi ha, correctament. Evidentment. Pues no vull molestar-te més perquè estarà a punt d'arribar. Moltíssimes gràcies. Després parles també amb Dani i ja més tranquil·lament. Com sempre, moltíssimes gràcies i com diu el lema, anem allà. Anem allà, moltíssimes gràcies. Vicent Boscà, que se'n va volant perquè, com dèiem, portem ara exactament 19 minuts i 21 segons de cursa o de prova o de dia de la cursa de la dona. I la veritat és que està a puntet d'arribar alguna de les, del grupet, de les 5 fletxes, com dèiem, del Club Atletisme Safortica, que de segur estaran, com dic, a puntet de creuar la meta de la cursa de la dona. Així és, gràcies, Marc, perquè ja es comencem a sentir la sirena de la policia local. Bueno, tenim nova visita. Seguretat. Seguretat per a totes les dones és fonamental per això. Creu Roja, crec que són 27 els efectius de Creu Roja que estan ja disposats per diferents punts. I tenim amb nosaltres a Toni Martí, que és el president de Creu Roja. Toni, molt bon dia. Bon dia. Seguretat és absolutament necessària, veritat? Sí, per supost que sí. Hi ha que fer que aquestes dones que estan corregint avui caminant tinguin tots els serveis que necessiten en tot moment i en qualsevol punt del recorregut. Bueno, també s'acompanya, hem nomenat els veïns de Benipescar, l'Associació de Veïns de Benipescar, que treballen de valent per a que avui siga, vaja tot rodaet. I tenim el president José Juan López. José Juan, molt bon dia. Bon dia, Dani. Què tal? Suposo que ho teniu tot controlat, veritat? Com tots els anys. Sí, com tots, ja això és una roda que va rodant i ho tenim tot controlat. Perquè recordeu un poc quina és la tasca que vosaltres feu, la vostra aportació a aquesta cursa de la dona. De què s'encarregueu? Què esteu fent? Nosaltres, des del començament de les curses, el que fem és confeccionar totes les bolses que reparteixen quan arriben a la meta. Uh-huh. Alguna vegada ens han donat uns punts per a controlar, però aquest any no. És tot el que és donar les bolses de l'avituallament, diguem, per a que les dones, quan han acabat, recuperen tot el que han, tot el que han gastat. Podem dir que ja en aquesta bolsa hi haurà fruta, líquid, sucs? N'hi ha dolç, n'hi ha mermelada també, n'hi ha només... La primera, perdona, la guanyadora, la primera dona que arriba a la cursa. No sabem ara, no veiem en la imatge el crono. Menys de 22 minuts. Menys de 22 minuts. Segur. No sé, segons... 21:30, no diuen els meus companys des de l'unitat mòbil. 21 minuts, 30 segons, arriba la primera i ja està ahí, que estava aixafant, i espero la segona. Sí, no han entrat paraetes, han apretat porau, eh? Bueno, sí, perquè veiem la distància arribat a fer de la resta de companyes. Arriba ja, veiem ahí enfilada la tercera dona que travessa la meta. Així és que aquestes persones, José Juan, aquestes tres dones seran les primeres que replegaran bolsa, no? Que ja les teniu preparades. Sí, estan tots els veïns ahí a punt, nerviosos, per a donar... Aquestes bolses. Comentàvem que tenen algo de dolcet, líquids, perquè és important, i sobretot ara en el calor que està fent, és important. Toni, aquestes temperatures poden fer perillar un poc, augmentar els serveis que teniu que prestar? Sí, el fer el calor, si la gent no s'hidrata bé, tenim perill que tinguem alguna lipotímia o alguna cosa. Però espere que no, el recorregut és tot per dins de la ciutat i la gent pot anar per l'ombra també i està prou ben protegit. Perquè el que més soleu atendre són cops de calor, no sé, alguna gira de peu? Sí, algun cop de calor, alguna gira de peu que ha tingut algú, algun rosa que tenen també en les sabates, alguna cura que tenen que fer, però són coses molt, molt sensibles. O també, pues, com ha ocorregut aquest matí, pues, de la gent que està, dels voluntaris, que estan muntant i preparant-se les coses, alguna ferida que s'han fet, manejant les valles o manejant el torrent. Bueno, estem veient ahí, són les 5. Quina imatge més bonica, eh? Sí, la veritat és que estaran satisfetes. Continuen ja arribant les primeres dones en acabar estos 5,9 quilòmetres que s'ho han guanyat, ese reconeixement. José Juan, no llevem més temps perquè ajudes als teus companys i companyes. Bueno, veiem que sou els que teniu la samarreta de color blau. Des d'ací estem veient que està tota la zona molt ben distribuïda amb els veïns i veïnes
de Benipescar. Així és que enhorabona per la tasca, perquè vosaltres contribuïu a que tot això tinga cada any l'èxit que té. Moltes gràcies, Dani, perquè ara, en quan es comencen a arribar la marabunta, es tornen loques, tots estan locos per agarrar-li el bolsillo. Bueno, moltes gràcies. Gràcies, gràcies. Bueno, Toni, diem que pràcticament és una cursa tranquil·la, no?, en quant a atenció sanitària que presteu. I comentava jo, són 27 voluntaris, no? Els quals estan repartits entre... N'hi ha tres metges, que estan dos enfermers, els conductors de les ambulàncies i els restos socorristes de peu, que estan així posats a l'arribar per si passa alguna cosa. Hi ha una ambulància que està darrere del recorregut, tancant dent de granera, i una altra ambulància que està posada en la plaça de l'Escola Pia, que és més o menys a meitat del recorregut, o la part més llunyana que tenim d'on estem nosaltres. Sol ser una cursa tranquil·la, no? Normalment tranquil·la. Hem tingut alguna anècdota, alguna que contar d'algun any mateixa, però va ser abans de començar, va vindre una dona que li feia molt de mal i el metge li va detectar en seguida que tenia un problema d'apendicitis i la van tenir que despassar a l'hospital. Però això no té res a veure amb el que pot passar en la cursa. Això és una circumstància molt especial, diguem. Però també, pobreta, justament abans de començar la cursa, que li agarre, no? Però millor que la vaig agarrar així, proper d'un metge, sí. Ells estan sempre vigilants i que no li agarraran un puesto on no tenia un metge proper. O sigui, estarà agraïda la dona. Sí, la veritat és que sí. Ben atesa, en bones mans, és, com diu el programa de Telesafor, en bones mans sí que estava, en este cas, de Creu Roja. I una altra, per exemple, crec que ha sigut avui, abans d'arrencar la cursa, també un voluntari, no?, s'ha fet un taller en algun preparatiu que estava fent, però no res. Sí, ha sigut la primera cura que hem fet, un voluntari que s'ha tallat en una de les tanques, posant alguna de les tanques i s'ha fet un tall en el dit, però res senzill, o sigui, una cura, una tireta i poc més. Així és. Pues que continuï, sent així, que tingueu poca feina, perquè suposo que és el que voleu vosaltres també, no? Això és l'ideal. A nosaltres m'agradarà molt veure la cursa, veure com arriben i sobretot com estan disfrutant en avui, perquè avui estan... Més que una cursa és un dia de disfrutar i de passar-se-ho bé. No n'hi ha competitivitat en este cas. Acabem en este consell màxim. Molta, molta aigua, veritat? Sí, per favor, molta hidratació. N'hi ha un punt d'hidratació per meitat del camí i quan arriben així, que facin el favor de beure, de prendre's alguna cosa, en seguida, perquè la calor que està fent és important. Així és. Bueno, Toni, moltíssimes gràcies. Gràcies. Parlem. Bueno, és important, no?, la tasca que farà Creu Roja, en este cas, així present, veritat. És molt important, perquè mai passa res, hasta que un dia passa algo, i ells sempre estan ahí per a lo que pugui fer falta, i almenys per a donar-te la tranquil·litat que estan, és important. Bueno, Miqui, Marc Oliva està, crec que no amb una, crec que està amb les guanyadores. Marc. Efectivament, Dani, estan per així. Les tres primeres classificades tenen Marina Neus, estava Andrea també per així, ara la cridarem en seguida. Bueno, Marina, com ha sigut esta cursa de la dona? Prou dura, perquè en el quilòmetre 3,5 em notava ja les cames molt carregades i m'ha costat prou estar al final, però bé. Bueno, molt bé, no? Ha sigut una bona cursa, rapideta, no? Sí, sí, per a mi massa ràpida des del principi. Massa ràpida, Neus, també. Jo soc una atleta de 1.500 i a mi això se me fa etern. Se te ve molt llarg? Sí. A mi 6 quilòmetres ja és... I això, a mi sí, superràpid, però bé, és una carrera superdivertida i que se fa prou curta, la veritat. A pesar de fer-se llarga és curta. Bueno. Bueno, la veritat és que sí que estàveu arropades de moltíssimes dones que estaven al vostre costat. Sí, la veritat és que sí. I això, i com som moltes del club, al final, es fa guai, sí. A veure si ve Andrea també per ací, vine, per favor, que vull parlar amb les tres. Bueno, tu has arribat en primer lloc, però bueno, m'imagino que la germanora entre les tres... Arrima't un poquet més a la càmera, així no se'ns veu millor. M'imagino que la germanora entre les tres superbé, no? Sí, per supuesto. O sigui, totes les companyes i companys del club ens portem superbé. Sí, i sempre ens recolzem entre totes i superbé. A més que estan superfortes, eh? T'han fet apretar, no? Sí, Marina m'ha apretat ahir hasta el final, pràcticament. Bueno, com ha sigut estos 5,9 quilòmetres per a tu? Súper emocionants, a més que porto ja més de 10 anys participant, des que era xicoteta, i per a mi ha sigut un orgull estar envoltada de mogolló de dones corrent avui en gran dia i supercontenta d'haver guanyat avui. D'haver guanyat avui i de guanyar molts caps de setmana, perquè sabem que eres una de les atletes junt a ella, junt a Neus, a Marina, també a Carla Brego, que estava per ací fa poqueta, crec que queda quarta també. Bueno, sou el top del club d'atletisme Safortica. Sí, un
orgull estar en este club, sí, sí. A més que tenim uns entrenadors i entrenadores molt bons que ens recolzen i ens ajuden, no, a disfrutar de l'atletisme. Bueno, pues ahora ya, ahora solo les queda disfrutar de la part del després, no? De la cursa, de relaxar-se, d'esmorzar i de viure també l'ambient. Per supost, ara després totes allà a ballar i a passar-nos superbé. Aneu les tres a zumba ara? Sí, a ballar un rato, claro. No, què dius, Marina? Sí, sí, jo també. Bueno, pues moltíssimes gràcies, no volem més les temes, relaxeu-se que ja se ho ha guanyat. Gràcies, enhorabona. Gràcies. Bueno, ahí teníem a Andrea, a Marina i a Neus, les tres primeres classificades d'esta 14a edició de la cursa de la dona. Marc, jo no sé si tu i jo podríem dir el que acaben de dir ell, és que se mos faria curta la cursa de la dona. No. No, veritat. No, seguríssim que no. Puc assegurar-te que 5,9 és pràcticament el triple de lo que jo podria fer. Es faria eterna, no? Així tenim a Miqui que està riese com vol dir, que dos, no, que no. Dos. Necessitem que Miqui ens ajude, eh? No, és que jo tampoc podria fer-la al seu ritme. Al seu ritme, als tres se mos faria directament impossible. Impossible, o sigui, impossible. No estem parlant d'una altra cosa. Nosaltres jo agarraria cosa. El primer carro que trobaria per l'excusa d'anar poquet a poquet en el carro. Avui som de premsa. Jo avui... Exacte. Avui a preguntar i no moure-nos, sí, massa. Exacte. Bueno, Marc, quan tingues alguna companyia, bona companyia, perquè avui tots són bones companyies, es demanes pas i anem ahir a la línia de meta. Ara estàs tu. Ahí estarem, sempre. Perfecte. Bueno, seguim nosaltres, continuem arribant més dones, perquè recorde, són milers i milers les dones que participen en esta cursa de la dona. Bueno, no he nomenat a esa autora del cartell, com és Isabel Yu, que és l'autora del cartell, llicenciada en Belles Arts, dirigís l'Acadèmia d'Art AD en Gandia des de que es va jubilar son tio, el pintor Toni Durà. Compagina el treball com a professora de dibuix i pintura amb el d'il·lustradora. Ella signa amb el pseudònim Pintar como querer. I pues, ella va tindre la idea molt clara, segons es va comentar en aquesta entrevista prèvia, també en el magasin de Teresa Fort. Li va eixir de seguida una mare amb la seva filla, amb aquestes ganes, aquesta passió, no? Aquesta unió, preparant-se per a la cursa de la dona amb una pincellada de color verd que travessa el dibuix. Bueno, tenim així ja, així teniu el micro. Ens acompanya el president del Club d'Atletisme Safor Teica. Esta vegada no li canvia el cognom. Vicent Bosca, molt bona vesprada. Molt bon dia. Molt bon dia i moltíssimes, bueno, gràcies. T'ha dit des de Peiró... Bertó la última vegada, no. Que quede ben clar. Vicent Bosca, si no ja està el meu company Marc Oliva per a recordar-me-ho. Marola, Juan, molt bona vesprada. Vicky molt bona Foods. Vesprada. Bueno, de color verd, no podies anar d'un altre color, no? No podia ser un altre, per aquesta ocasió. Bueno, comentes una primera valoració entre els dos. Vull que digueu com esteu veient. Esteu veient, perquè han arribat les primeres, però això continua encara la festa de la cursa de la dona. Com esteu veient tot? Jo voldria que es digui la paraula a Mariola i que ens diga quina sensació he tingut de veure tanta dona Vidal, sobretot la cara de felicitat, perquè jo porto 16 anys i continuo avorrant-me tots els dies que la veig. Sí. La veritat és que és increïble, és dir, des de baix es veu el que n'hi ha, la marea verda, però vist en vista aèria és increïble el que aconseguim, el que aconseguim l'organització en juntar a tanta gent, a tantes dones, en una causa comú que, a més, és molt solidària i molt necessària. Vicent, jo he dit una xifra. Sé que parlem de milers i milers de dones, però s'han arribat a les 5.000, 4.600, 4.800, parlem d'una xifra que també s'ha de tindre un poc limitat per allò de tindre-ho controlat i segur. Correcte. Nosaltres sempre es manegem al voltant dels 5.000. Avui encara no ho entrem perquè van passant, sobretot hi ha que controlar el tema de l'eixida, però hem detectat que pràcticament el 90-95% de la gent que va replegar el dorsal està avui en la línia d'eixida. Sí. Ara després farem valoració, però estem al voltant de 5.000 dones, que considerem que per a ser Gandia és una autèntica barbaritat. I tant, i tant. Jo no sé com tenim aquest poder de captació amb involucrar tanta la societat, que és que 5.000 dones llevant de València, jo li ho dia anteriorment, no sé si era Mariola i aquí no hi ha José Manuel, que València l'únic que té és que l'Albereda és més ampla que l'avinguda nostra, no té res més, és a dir, que tot el muntatge que fem
Estem al voltant de les millors curses que pugui haver de la carrera de la dona en tota Espanya, eh? Sí, estava comentant a Miqui, que és tot un referent, no? Miqui, tot un referent, no cap dubte. La cursa de la dona de Gandia. Correcte. I satisfacció. Jo, a més, voldria afegir que està ja el moviment i tota la força que té, que no és només Gandia, és que és tota la comarca, sí. Inclús gent de fora que ve. De fet, he vist alguna que altra alcaldessa d'altres localitats de la comarca de la Safor... Sempre en tenim moltes. ...que s'apunten de seguida sempre. I estan així presents, sempre. No? De representants polítiques. Correcte. Sí, jo crec que, qualsevol dona que li agradi un poc l'esport, la tenim així vinculada. I com bé diu Mariola, la cursa de la dona Gandia, Vicky Fuig, no és de Gandia només, és de tota la comarca. I, més avant, te podem fer un anàlisi de totes les poblacions que venen. Sí. És que a vegades ens assustarien de veure la quantitat de poblacions que estan avui representats així. Bueno, estem parlant i continuem veient en rigorós directe. Ahí estem en línia de meta. Continuen arribant les dones participants en aquesta edició número 14. Passen 5 minuts de les 11. Han passat 35 minuts. Queden encara moltes dones per arribar, que estan fent aquests 5,9 quilòmetres, però els veïns de l'Associació de Veïns de Benepescar ja ens comencen a repartir aquestes primeres bolses, perquè és important. Ha passat per ací Toni Martí, president de Creu Roja Gandia. El consell és, per favor, molta, molta aigua, hidratar-se, perquè aquestes temperatures abusades. A veure, en la cursa no sé si n'hi haurà, hi ha 7.000 botelles a l'altura de Foment per a l'avituallament de l'aigua. Sí. Aquí, quan arriben a meta, a part de tots els productes de Vicky Fuig, tenen botelles de sachets 50, botelles grans, perquè en considerar que avui era un dia de molta calor i necessiten hidratar-se, i sobretot que facin l'avituallament, la taronxa, el B+, l'aigua, que no tinguin por a beure i a menjar, perquè quan s'acaba una carrera després d'aquestes temperatures, sí, tenen que anar molt en compte. Agrair públicament, que ho han dit moltes vegades, l'Associació de Veïns de Benepescar, que això és una llavor infrahumana el que fan, policia local, l'amic Toni Creu Roja, jo ho dic sempre, no me canso mai de dir-ho, estem al voltant de 250 voluntaris avui en la cursa, que és una autèntica barbaritat. Bueno, ara que has dit 250 voluntaris, he de dir, perquè com ja ha arrencat, no han existit imatges, però voldria anomenar a ese moto event Safor, que és tres dones de la entitat han eixit obrint la carrera i estan ahí participant, en deien, comentava Jaime Bertomeu, el president. Jaume Bertomeu, correcte. Que pràcticament des del principi, no des del primer any, però des dels primers anys que estan aportant, fent aquesta aportació. Jo, a part que tinc una amistat en Jaume de tota la vida, nosaltres centrarem en ell perquè crec que va ser al voltant de la tercera carrera. Necessitàvem una moto per a vosaltres, per a mitjans de comunicació, i a partir d'ahir va néixer la idea i avui, no sé, n'hi ha 6 o 8 motos, és a dir, que ho fan molt bé. I les tres capdelanteres són dones. Així és. No me preguntes com ho decideixen, perquè crec que hi ha algo de dubte per a les tres que venen cada any. Però bé, Alicia... Això és algo intern, això ja és cosa d'ells. Bé, hem de dir que ese moto event Safor, per exemple, ha estat en el Gran Fondo de València la setmana que ve estarà en col·laboració, també obrint 10 picos de Castelló, a l'e-cycling de Gandia, la setmana passada van estar, en el Trialó d'Oliva també estan, i estan així en la cursa de la dona. I si em permetes un segonet, el dia 3 de juny estaran en el 10K nocturn Memorial Toni Reus en el Platja Gandia. Perfecte. No parem. No res. Comentava també, Miqui, que Gandia és tot un referent en quant a pràctica esportiva, està en el calendari de moltes disciplines esportives. Pràcticament totes. Gràcies a clubs com el vostre. Pràcticament totes. A veure, nosaltres al final n'hi ha molt de club en Gandia i nosaltres crec que som pioners en que el club es té que professionalitzar per a poder fer tots aquests events. Nosaltres des del club sempre hem considerat que no té per què vindre ninguna empresa externa a muntar-nos competicions quan nosaltres estem preparats. Així és. Estem veient el moment del passeig. És un altre tram del recorregut d'aquests 5,9 quilòmetres per el passeig. Està passat ara mateix a aquestes dones. Bé, i així ja veiem en aquest espai que, bé, algunes ja en el polo fresquet de fresa acaben de passar unes dones que s'agraeix perquè, i això en Vicky Fuig sabeu molt bé, el dolcet també ajuda a recuperar.
energia. Efectivament, n'hi ha que fer esport, portar vida sana i d'esta forma no n'hi ha problema en el que mostrem al cos. Així és. Veiem també unes malles de tarongeta, la vitamina C que no falte, ese polo de fresa per a refrescar l'aigua. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Enhorabona per la tasca. I seguim disfrutant, que això encara no s'ha acabat, perquè després hi ha festa, n'hi ha zumba, m'han dit? O n'hi ha algun moviment? N'hi ha zumba, no estarà el nostre amic Willy, perquè té una infermetat o no sé què li passa, però també n'hi haurà. I com sempre, agrair-vos tota la tasca que feu. I ja que estem en directe, dir-li a Mariola que comptem amb ells per a molts anys més, perquè estem superencantats d'estar amb ells. Esperem, per a nosaltres també és un orgull participar en la carrera, en aquest event solidari, que a més no és una competició, perquè ja veiem que n'hi ha criatures. Jo concretament de la meva família tinc des de gent de 3 anys fins a la de 86. Totes les tinc ahí. Totes ahí, està bé. Bueno, acabo de signar l'acord. Perpetu. Sí. Ja està fet. Sí. Va intentar-se. Mentre es puga, per supost que estarem ahí. Correcte. Bueno, moltíssimes gràcies. Gràcies. A vosaltres. Bueno, dona gust, no, Miguel Ángel, veure tota aquesta germanor, aquestes ganes de treballar en equip, que és important. Sense la faena hercúlea que fa el club de córrer, la Safor, és impossible arribar a aquest nivell d'èxit, perquè ja podem dir segur que és un èxit. Mira, totes les dones, potser ja n'hi ha quasi un miler, les primeres 1000 ja han arribat, sense cap incidència, totes en el seu aviatament de meta. I ara, descansant a l'ombra, així davant de nosaltres. Buscant totes l'ombra, no? És normal. Però ha sigut està sent una cursa meravellosa, perquè està tot medit. Tenen molta experiència i les associacions estan apoyant al màxim. I bueno, les empreses, com el cas de Vicky Foods, que es recolzen econòmicament i també material, aportant els seus productes. No podem dir res més ara, que tot està desenvolupant-se en grandíssima normalitat, i per això és un orgull per a Gandia i per a la comarca, no? És un orgull de tots formar part d'esta cursa. Els mitjans de comunicació, els voluntaris, les corredores, la gent que ve a animar, Creu Roja, està sent tot meravellós, de veres. Així és. Abans jo he dit que la cursa valora l'esport i la dona. De seguida anem a parlar sobre aquesta vessant solidària, però el nostre company Marc Oliva ens demana pas. Marc, com va per ahir? Efectivament, Dani. Bueno, això continua sent una festa espectacular. Això no para, el ritme no para, les dones no paren, els avituallaments no paren. I també hi ha una part important des de la ciutat de Gandia, d'aquesta part associativa, com bé deies, i de la germanor entre els diferents esports, i la mostra, com a botó, és la presència així de José Luis Martín Huí. Ell és el president del club de golf de Gandia. Molt bon dia. Hola, bon dia. Bueno, com sempre, també recolzant des del club de golf, també, per una banda, al grup de Gandia, però també a la cursa de la dona. Sí, no, primer volia donar les meves felicitacions, perquè és impressionant això. O sigui, el gent, organitzat, ja està molt bé. I després, pues van tindre la possibilitat de poder col·laborar en la cursa, i això és el que han fet, i apoyar des del club l'esport, i sobretot l'esport femení. Efectivament, perquè bueno, el club de golf de Gandia, que cada vegada també té més història, evidentment, més presència també a la ciutat, i més jugadors i jugadores. Sí, tenim molts, i sobretot xiquets i xiquetes, molts federats tots, i competim pues, pràcticament una o dues vegades al mes estem en algun club, i molt bé, la veritat és que molt contents. Bueno, la veritat que ha sigut impressionant. Jo t'he vist, estaves així des del principi amb nosaltres, ha sigut impressionant aquesta marea verda que hem vist a l'inici de la cursa. Sí, no, per això t'he dit que jo estava així i he vist tanta gent i una organització perfecta. I la veritat és que molt, molt orgullós en la banda d'esport que mos toca. Quin futur més proper li depara al club de golf de Gandia? Bueno, pues ara tenim una nova directiva, ha entrat prou gent jove, i la il·lusió nostra és pues, per fi consolidar-lo un poquet i fer-lo gran i fer un club. A veure si ens podem assemblar a aquest tipus d'organitzacions. Bueno, aquest tipus són una autèntica passada, però amb feina tot s'aconsegueix, evidentment. Sí, exacte, és això. Treballant un poquet. Molt bé, doncs José Luis Martín, president del club de golf, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres, per ajudar també a iniciatives com esta, i a seguir treballant, no queda una altra. No res, gràcies a vosaltres i per la convidada. Efectivament, gràcies. Bueno, doncs, com dèiem, és que tots els clubs, totes les associacions i tots els esports estan de la mà units per a recolzar també la cursa de la dona.
Així és, i per això el que estem comentant des dels inicis, el resultat és el que és gràcies a aquesta àmplia participació de diversos col·lectius i persones que fa possible que la cursa de la dona siga, estem dient-ho, tot un referent. No n'hi ha competitivitat, hi ha solidaritat i també aquesta aportació a alguna investigació mèdica. Hem dit que enseguida la llevàvem la càmera d'ací. Bueno, estem sentint de fons al nostre company Marc Oliva, però estarà parlant amb el company tècnic. Ara ho comento de nou. Sí, l'any passat la cursa de la dona Vicky Foods va col·laborar amb la investigació de l'esclerosi múltiple. Enguany se centra en ajudar a la investigació d'un projecte que lidera l'oncòleg de Gandia, Joaquín Gavilán, i l'Institut Valencià d'Oncologia, l'IVO, sobre càncer de mama metastàsic. I mentre es continuem veient, ahí està, diferents generacions que estan arribant a la línia de meta. Fantàstica la imatge, Miqui, diferents edats, no? Ahí estan totes les dones. Això representa la cursa de la dona. Això representa la cursa de la dona i a la nostra societat. Estem parlant d'una societat activa, que es cuida, que es mima, i l'activitat física és el que fa possible aquestes curses. No serien possibles fa 15 anys perquè la societat no tenia tanta consciència de lo important que era l'activitat física, i ara, per contra, l'activitat física és inherent a la forma de viure, no? Així, és festa. Fer esport és festa. És festa, és festa. És passar-ho bé. I és necessari, i mos ve bé a tots i a totes. Qualsevol dia és bo per fer esport, i avui és el dia d'elles. I ja que veurem les cares d'alegria, no?, de quan estan enfilant allà. Está. Bueno, esperem, tenim visita, però primer anem directament perquè Marc es demana pas. Efectivament, estàs acompanyat. Estic molt ben acompanyat. Mira, jo sempre s'ha dit que en casa d'herrero cuchillo de palo, però en este cas és completament tot el contrari, perquè tenim així la família Boscà al bord. Boscà, que no Bertó, eh? Sí, sí, ni Peiró. Boscà és la filla i la dona del president del Club d'Atletisme Safortèica, que també, com no, tenien que estar així precisos. Clar que sí, jo... Però ara totes les carreres les ha fet. Des de la primera, des de l'última? A l'última he pogut fer-les, estic molt contenta. I ara superdesvenida, perquè ja és el segon any que ve la meva filla a fer-la també. Tu també ben contenta. Jo supercontenta, perquè la segona vegada que la hago, el año pasado la hice por primera vez, y para mí fue el mejor día del año, con superrecuerdo, y este año pues la hemos vuelto a repetir, y ya a ver si puede ser cada vez. Te veo súper bien acompañada, cuéntame. Sí, tengo a Esteban, que tiene 12 años, Adrián con casi 5 y Luica con 7 años. Son los pequeñitos. Mi padre francés y mamá valenciana. Esa unión. Nacional. Bueno, ¿com l'heu vist? Com ha sigut la cursa, estos 5,9 quilòmetres? Molt bé, jo la veritat que la vista de meravella. Molta animació, i entonces no se m'ha fet ja, ho ha fet molt bé. Molt bé. Curtet, doncs, faries 5,9 més? També s'ha notat també que fa calor, però s'ha notat a les 10 mitja hora antes, millor. Diu que no, però jo sé que tu eres un esportista de pro igual que el teu home. Sí, bueno, jo no soc l'única carrera que faig sinó de la dona, però la veritat que soc constant i tots els dies faig. Tu com has vist la cursa? Jo superbonita i màgica, amb la música, l'ambient, i la veritat és que amb molta il·lusió. Aleshores, a la 15a edició l'any que ve estareu les dues una altra vegada, segur, no? Sí, perquè en Francia tiene que conseguir que sean vacaciones y que el marido pueda venir, que yo pueda venir, porque si no es complicado. Però s'intentarà, segur. Exacte. Pues moltíssimes gràcies, i bueno, i per recolzar també a Vicent, que avui per ahir també és un dia molt especial. Ja crec que sí, moltes gràcies a vosaltres. Hasta luego. Bueno, pues el que dèiem, lo de en casa de herrero, cuchillo de palo, en este cas, mai. Així és, bueno, bonica família, no?, que s'ajunten en esta festa. És que, a més, les paraules, bonica, màgica i amb molta il·lusió. Vessa solidària, càncer de mama metastàsic. Amb nosaltres, l'oncòleg, que hi és de Gandia, Joaquín Gavilán. Joaquín, molt bon dia. Bon dia, els dos. Bueno, sempre hem vist el bona vesprada, acostumat al magàcim, que són horaris de vesprada, però, bueno, estem de matí, ara exactament són les 11:18. Suposo que satisfet i més que agraït, Quino, de l'aportació de la cursa de la dona al projecte, aquesta investigació que tu lideres. Sí, a veure, ja des del principi sol és quan Vicent ja me va dir que volia vincular el nostre projecte a la cursa de la dona, ja va ser
una alegría tremenda, y más per algú que és de Gandia, com sí. jo. I ja, bueno, pues el viure la cursa des de pràcticament les 9 i quart del matí, així ha sigut algo espectacular i encara te fa sentir millor. Bueno, recordem, si podem resumir, en què consistís ese projecte que estàs liderant i que està realitzant-se al voltant del càncer de mama metastàsic i que pot marcar un futur pues, més, anem a dir, tranquil en ese sentit. Sí, a veure, la idea del projecte, explicar-ho de forma resumida, sí. no és senzilla, però bueno, anem a intentar-ho. Fins fa uns anys, i inclús ara, el càncer de mama metastàsic el considerem una malaltia incurable. Per què? Perquè quan un tumor se va a tres òrganos, és el que se coneix com a metàstasis, pues és pràcticament impossible curar-lo en el càncer de mama. Què ocorre? Que ens han donat compte que amb l'arribada dels nous medicaments i sobretot en les noves tècniques diagnòstiques, n'hi ha un grup de gent, un grup de pacients, que podria representar entre el 5 i el 10% de totes les malaltes que veiem, que la malaltia podríem dir que se cronifica. Passen els anys i o bé no veiem el tumor en les tècniques d'imatge, o bé la imatge que tenim de la malaltia no augmenta, no creix. Aquesta situació pues, és un poc, per un costat, és una molt bona notícia, perquè la malalta veu que el tumor no creix, però també té el seu costat roïn, perquè no podem arribar a dir-li que està curada. Clar, són paraules ja són molt, paraules. Molt doncs, responsables. El que estem buscant en el nostre estudi és, en primer lloc, identificar què dones són aquestes, que ja són, a l'hospital ja hem identificat 60 dones que ja porten molt de temps sense que el tumor creixga. I el que anem a fer-los és agarrar-los una mostra de sang cada 6 mesos durant 2 anys, i en aquesta mostra de sang el que volem fer és fer una o desenvolupar una nova tècnica que se coneix com a biòpsia líquida. El que fem és buscar si n'hi ha ADN del tumor en la sang. Si en aquestes dones que no sols no veiem el tumor per imatge, tampoc el detectem en la sang durant almenys 2 anys, pues ja va ser com un reforç per a aquesta pacient dir-li, oye, pues aquesta possibilitat de curació que fa un temps ja era algo pràcticament impossible, pues possiblement ja siga algo que cada volta ho tinguem més propet. I això encara podem donar un pas més, perquè crec que durant uns mesos es fa extracció de sang, que això forma part d'un biobanc en l'IVO, i això pot servir per a futurs estudis. Efectivament, nosaltres el que fem és agarrar mostres de sang de les pacients cada 6 mesos i això ho guardem com si fos pues, un banc en els sí. diners. El diguem biobanc perquè se guarda de la manera adequada les mostres dels pacients. I aquestes mostres, si en un futur se vol fer algun tipus d'assaig clínic, se passa per un comitè d'ètica i si és adequat la investigació, se poden usar aquestes mostres de sang i en això consistirà el nostre projecte. Abans de dir, parlar una referència última, Quino, és el temps de resultats. Seguim veient com continua la marea enguany de color verda i Marc, estàs ahí? Estem així, perdona, que estàvem conversant de la passada que ha sigut i que està sent esta cursa de la dona, Josep Miquel Moya, que és director general d'Esports de la Generalitat. Molt bon dia. Bon dia. Que locura de dia, no? Que perfecte està així tot. Sí, la veritat és que l'organització, com sempre, absolutament excel·lent. Inclús han contratat un horatge perfecte, que crec que és el que més es deu d'haver costat. La veritat és que és un esdeveniment, no només perquè sigui el més nombrós els esportius que realitzen a Gandia, sinó per tot el que suposa, no? El que té d'igualtat, el que té de promoció de la pràctica de l'activitat física i el que té d'empoderament de la dona i, per tant, de la lluita per la igualtat. Però, sobretot, jo també moltes vegades ho dic, és esport, i per això és un esdeveniment en el que m'encanta poder acompanyar, també com a Gandia, clar. Efectivament, també com a ciutadà de Gandia. Una de les coses molt positives que té la cursa de la dona, i està estadísticament comprovat, i és que des de la seva creació, el percentatge de dones que han començat a córrer i han entrat en altres grans proves,
com la 10K Nocturna, que també l'organitza el Saforteica, o altres grans proves, mitges, maratons, marató de València, es nota molt que des de la creació de la cursa de la dona, tant així com a la resta del territori valencià, augmenta, i és gràcies a proves com aquesta. Imagina que des dels estaments públics també esteu del favor del costat de que es facin moviments com aquest. Sí, nosaltres, com sabeu, tenim tot un ventall de línies d'ajudes i de subvencions, des dels esdeveniments o les competicions internacionals més reeixides, com pot ser, per exemple, en guany, d'ací poc, el Mundial de Gimnàstica, que és una de les proves més importants que poguerem fer, fins a més de 400 esdeveniments d'un caràcter més local, no? I al final cadascun persegueix alguns objectius, alguns la promoció del nostre país des del punt de vista turístic, allò del retorn econòmic, però tots, l'essència és la promoció esportiva. Com tu bé dius, nosaltres tenim dades des de l'Observatori de l'Esport, que hem creat en companyia de la Universitat Politècnica de València, des de la Càtedra d'Estudis Esportius, que sí, que ens asseguren que va augmentant la pràctica de l'activitat física, però també és de veres, i hem de ser realistes, que la pràctica de la població femenina encara és molt inferior a la femenina, a la masculina. I n'hi ha moltíssims factors, però fonamentalment són factors sociològics. El primer motiu per el que les dones que no practiquen activitat física, però sí que voldrien practicar-ho, aporten com a argument és la falta de temps. Això va lligat a qüestions com la conciliació familiar, etc. No? Per tant, es queda molt de camí per recórrer, però jo crec que estem donant passos adequats perquè cada vegada siga una realitat el que hauria de ser normal, que el 50% de la població fora el 50% de la població que practica activitat física o qualsevol altra cosa. Efectivament, i és que a més, dies com avui demostren que hi ha voluntat. 5.000 persones, 5.000 dones avui participant juntes. En els nivells físics cadascú el seu, no n'hi ha importància per aquesta part, sinó demostrar que 5.000 dones poden treure també temps. En els entrenaments, els 14 entrenaments que s'han fet durant les últimes setmanes i mesos i en el dia d'avui. Sí, la veritat és que com el dia es tracta de buscar estímuls i aquests estímuls poden vindre des de moltes parts, no? Però així l'estímul del famós comboi és fonamental i després la difusió que se fa i el fet que acabi sent ja des de fa molt de temps una prova que està en el calendari i que com el dia mescla la reivindicació, la festa i la pròpia activitat física. Bueno, pues José Miquel Moya, jo no vull molestar-te més perquè sé que tens ganes també d'estar ahí animant a tots i totes, però bueno, simplement ens quedem amb que en esta 14a edició estem així recolzant la cursa de la dona i en la 15a, la 16a i totes les que vinguem estarem sempre del costat d'ells. Sí, perfecte. Jo vos agraeixo a vosaltres també la cobertura i com tu dius, sí, a donar un poc d'ànims i a felicitar a totes les que van arribant. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bueno, pues com no, el director general d'Esports també del costat d'esta cursa de la dona. Moltes gràcies, Marc, ho ha dit Josep Miquel Moya, promoció de l'esport, però sense oblidar aquesta part solidària que estem parlant amb l'oncòleg, que ell és de Gandia, Quino. Quino, per anar acabant, estem parlant d'aquest treball important que comentàvem, no? Que fa un any estava la idea i des de fa tres mesos, més o menys, aquests primers anàlisis. Resultats, encara faltarà un temps, no?, per atendre aquests resultats. Sí, a veure, normalment tu quan dissenyes un projecte tens una espècie de calendari, podríem dir. La primera part de completar les dades o les característiques d'aquests pacients ja la tenim, això ho enviarem en breu a un congrés. El següent pas serà aquest primer anàlisi dels pacients, possiblement en cosa de 6 mesos ja tindrem la primera mostra de les primeres 60 pacients i el següent pas serà aconseguir aquesta financiació per a poder fer el primer anàlisi. En quan tinguem el primer anàlisi de les primeres 60 pacients serà la segona presentació de dades i ja passats els dos anys pues, tindrem els resultats finals i això possiblement dona peu a futures investigacions, que és el que volem. Al final l'objectiu final d'això és intentar retirar tot el medicament a un grup seleccionat de pacients perquè pensem que la malaltia és molt poc probable que torni a aparèixer. Així és, i seguir avançant. Doncs bé, Quino, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i pues és un plaer no parlar
d'aixòs avanços mèdics, en este cas, per fer front a aquest càncer de mama metastasi, eixa que és la protagonista d'esta part solidària de la cursa de la dona de Gandia. Un plaer, a més, estàs en casa, què més pots demanar? Un regal. Quino, moltíssimes gràcies a tots per la convida. Estarà, adéu. Bueno, Miguel Ángel, seguís sent les dones, cada vegada veiem davant de vosaltres més dones en, així, a la ombra de la, després ja la part, després de l'arribada de la línia de meta, i veiem que el primer que trauen les dones del bolso i és el gelat, que es donen és el polo, el gelat. Sí, és el fresquet de gel, fantàstic, no? Sí, bueno, forma part de lo que dia, de lo que diem, del convoy. I és que esta cursa es caracteritza per el dia festiu que és. I, bueno, tenim ara una convidada que algo tindrà que veure en esta cursa, no? De luxe, una convidada de luxe. Ha passat, ja dic, Lídia, vine cap ací. Hola, Lídia. Primer que res, perdona, ha arribat tard quasi a l'escalfament, però ho ha fet bé, eh? És que és la jefa avui. I quasi no arriba. T'has adormit? No m'ha adormit. Ha arribat tard sense excusa. O sea, bueno, ha anat perfecte. Ha arribat bé. Bueno, li ho perdoneu, no? Des de l'organització. Hombre, por favor, no n'hi ha res bueno, que perdonar. Tenia que demanar-li perdó i mira, ja ho he fet. Anem a fer la presentació oficial. Lídia Balada, ella representa també, és part del Club d'Atletisme Saforteica, organitzadora d'esta cursa de la dona. Tu no estaves a Isentaeta, ben Sara, però no estaves a Isentaeta, no. Mira com passa bé. Isentaeta avui no massa. Esteu des de primera del matí, perquè les dones que ho han deixat a última hora podien anar a replegar el seu dorsal, així en l'avinguda de les esclaves. Exacte, sí. I des de primera del matí no parar, perquè ja t'has encarregat que vagi a tot rodant, no? Tot rodant, la veritat és que molt contents de com així tot, el dia també espectacular. Sí. A nit mos vam gitar tardet, avui mos hem alçat pronte, però la veritat és que voler-les arribar a meta en eixer somriure val la pena i ja dormirem l'any que ve o sí, com faça falta. Bueno, estem veient en la imatge que continuen les dones. Sí, sí. En este cas, caminants, perquè ja vosaltres a l'hora de l'eixida poseu davant de tot, evidentment, a les corredores, després caminants i després dones com esta que va exacte, en el carro i tot. Mira, també Clara Ruano. Clara Ruano també ahí. I la filla i la neta. Exacte, sí, Clara sí, Ruano, sí. La filla i la neta. Penélope i Arte també. Això és lo bo també, que no, que ja es coneixen totes. Totes. La veritat és que és un goig també, com sempre, les dones de Bellreguard, dones de Beniarjó, en grup de Clara Ruano, de Merche Carbonell, de Pep Arbona, de Sílvia també de Villalonga. Tantes dones que ja ho tenen per fet, que esta data és important i estan sempre ahí. Estem veient que continuen arribant a la línia de meta, després travessen, arrepleguen la seva bolsa amb tot allò necessari per a recuperar i estàvem comentant, Lídia, que clar, davant de nosaltres tenim és la rotonda que està després de l'arribada de la línia de meta. Van totes a buscar la sombra. Hombre. Jo crec que així teniu que fer una gran carpa. Exacte, sí, perquè sí, sí. Van totes a buscar la sombra, que un dels trailers que hi ha així, i el primer que trauen és el gelat de polo de gel. El gelat, el primer, pel dia que fa, i ara també començarà una masterclass de zumba. Sí. I així, mentre no baixen el ritme fins a la entrega de trofeus. No se'n va ningú, o ninguna. És que és una festa. Acaben de córrer, se queden així, no se va ninguna. No. Així n'hi ha una festa constant. Això tot el dia. Ara, el que diem també, la masterclass de zumba i entrega de trofeus, que n'hi ha moltíssims trofeus. També hi haurà una bossa en uns detallets d'Alejo per a les guanyadores de cada categoria. O sigui que, com sempre, superagraïts a tots els col·laboradors i patrocinadors. Bueno, seguim, crec que els meus companys ja em diran, perquè m'ha aparegut bon en la finestreta, no recordo de la pantalla, Marc, que està preparant-se, ja que diguin els meus companys, quan estic allà preparat per a la connexió. Bueno, van passant les dones per ací, en el polo. Bueno, sí, perdoneu, anem a Marc, estàs ahí. Ja estem, clar, estàvem venint cap ací, parlant de Alicia Izquierdo, que és la vicealcaldessa de la ciutat de Gandia, molt bon dia. Bon dia, què tal? Bueno, com estàs? Molt bé, un dia de categoria, no? Així tot perfecte, no, sembla? Així tot perfecte, la veritat és que sí. Jo avui he tingut un poc un dia raro, la veritat. Estàvem parlant ara, precisament. M'havia inscrit en la xiqueta, en la meva filla, i bueno, per una qüestió també de representació un poc de...
de l'Ajuntament. He eixit i me n'he tornat a l'inrevés, per tant no he fet la cursa, però ha estat un plaer veure arribar a la guanyadora en 20 minuts. És que m'he quedat al·lucinada, és a dir, encara no havia arribat jo, he tornat un carrer i ja estaven arribant les primeres, a més les 5 primeres corredores del club Teika, vull dir que ha sigut... Bastant. La part que és una de les parts més emotives, que és l'eixida, eixa marea verda este any, eixa sí que l'has viscut des de dins. Sí, eixa sí. Eixa estava en el caixó de les caminadores i per tant he eixit. Però és que ha sigut molt, molt xulo. Sempre quan hi ha bon temps, la veritat és que acompanya, la veritat. I després jo crec que cada any se supera en quant a... Després l'organització és magnífica, ja pots observar els veïns que, pues, que col·laboren perquè tot isca molt bé. La veritat és que molt xulo. És un dia festiu, eh? És una prova i és una cursa i és un event i és que no m'agrada utilitzar-lo quasi d'esport, però perquè és molt social també, que hauria de ser etern, això no ha de parar mai. A veure, així és que hi ha gent que ve, jo crec que així hi ha gent que ve com amb molts objectius diferents, lògicament hi ha corredores d'un àmbit ja professional o que se dediquen també i venen pues, a córrer efectivament i a ficar-se a prova, també és una manera jo crec que de ficar-se a prova en els entrenaments futurs. I després venim les que venim a passejar, a besar a les amigues i a saludar-nos i a que les nostres filles també pues, aprenguin el que és un poc el conjunt, no? La cooperació, la solidaritat entre les dones i pues, cada una venim a això, a compartir en família, a compartir en amigues. I a ajuntar-vos al voltant de 5.000 dones per a totes, com bé dius, en diferents objectius, però totes en un mateix objectiu que és disfrutar de la cursa de la dona. Sí, la veritat és que sí. I a més sempre vaig dir el concepte un poc això de que la pràctica esportiva, no? I des de, sobretot des de la vessant que siga, des de la més tranquil·la, n'hi ha dones que deixen a caminar tots els dies. És a dir, la pràctica esportiva és saludable, siga la que siga. Si algú fa més des de l'àmbit diari, senzillament, pues, allò que diguem així en plan broma de la ruta del colesterol, pues, bueno, jo és que he vist arribar dones que estan en molt millor forma física que jo i sé, perquè algunes les coneixia, que es queixen a caminar tots els dies, o van a pilates, o van a ioga, o fan gimnàsia, van a natació, és a dir, el fet justament de la pràctica de l'esport des d'una vessant saludable és el que toca. Pues moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres, per estar així i a seguir gaudint d'este dia, del solet, de la festa, de l'esport i després imagino que també de l'esmorzaré. Sí, sí, bueno, ara, clar, ara no sé si passarà per la motxilla o no, clar, com no l'has acabat. Oficial, no soy corredor oficial. Bueno, te de disfrutar del dia, gràcies. Moltes gràcies. Bueno, Alicia Izquierdo, que és la vicealcaldessa de la ciutat de Gandia, també recolzant també com no està cursa de la dona. Així és, ahí estan totes les dones de Gandia i de la Contornà que estan així en la cursa de la dona de Gandia. Bueno, anem a saludar, tenim una nova visita, però primer, Lídia Balada, estàs patint, tens coses que fer, estan esperant-te. Sí, Lídia, moltíssimes gràcies a vosaltres i a totes les dones que estan ahí sempre, a patrocinadors i col·laboradors, a tots així. Moltíssimes gràcies a tots, l'any que ve més i millor. Així és. Gràcies, Lídia. Gràcies, Lídia. Bueno, a passar per així, Gemma García, polo en la mà, di Gemma, per favor. Gemma, què tal? Micrófono. Te hemos pillado con el polo en la mano. Fresquito se agradece, ¿verdad? Oye, la verdad es que después de correr, muchas gracias a Dulcesor porque se agradece la vida algo fresquito después de una carrerita así con el día tan, tan perfecto que ha salido hoy. Sí, muy caluroso. Bueno, ¿cómo ha ido la carrera? La carrera genial. Yo tenía ganas de un poquito más de lío, pero se me ha quedado un poquito corta. No es la primera mujer que lo dice. Se me hace corta. Pues habrá que doblar el recorrido, y ahora que arribar a las 12 o... No, a ver, no te pases, que yo empecé a prepararme ahora poquito, entonces estamos en el camino de ir cogiendo millas, cogiendo fuerza y con ganas de coger ritmo a toda velocidad. Oye, es importante. Valga la redundancia. Así es. Oye, es importante lo que está pasando cada año con la cursa de la dona en Gandía, el fomentar el deporte entre las mujeres. Y sobre todo esa parte solidaria, acabamos de hablar con el oncólogo de Gandía, Quino Gavilá, y es importante lo que está pasando aquí hoy, ¿verdad? Pues y sí, por eso estás, sí, precisamente. En mi familia ha pasado, lo hemos vivido de una manera personal, yo con mi madre y con varios miembros de mi familia, y creo que todo lo que sea un esfuerzo para ayudar a la investigación que pueda ayudar contra el cáncer, es todo lo que mejor que puede hacer y donde más se debería de invertir y donde más se debería de trabajar para poder seguir adelante. Estos actos y estas actividades lo único que hacen es fortalecer a todos estos investigadores y a todos estos estudiosos que se están trabajando día a día
para que las mujeres cada día, las mujeres y los hombres, sí, cada día puedan tener una posible solución al cáncer. Así es. Bueno, te dejamos que se te va a derretir el polo. Te traigo que uno, lo acabes. ¿Eh? Te traigo uno, ¿eh? Yo encantado, yo te voy a decir que no. O sea, porque bueno, aquí estamos en la sombra, pero calor hace. Yo sabes, vale, que tú ahora, perfecto, cuando a escondidas os traigo uno. Del sabor, mira, y otro a Mickey. ¿De qué lo queréis? Sea, ¿de qué lo queréis? Yo es igual, que sea, fresquito. Me da igual. Me ¿de da fresa? Igual. Vale, va. La cuestión es que esté fresquito, chupar algo fresquito, eso es lo interesante hoy. También. Que haya altas temperaturas. Oye, muchísimas gracias, bueno, por vuestra atención y bueno, enhorabuena a toda la organización por todo, a Cruz Roja, a la Dulce Sol, a los patrocinadores y sobre todo a todos porque estáis aquí siempre al pie del cañón. No fallamos. Aquí vale, estamos. Un abrazo. Gracias, Gemma. Pues ya veis, montes, que continúen arribant, encara ahí, veiem la imatge, a la línea de meta de la cursa de la dona de Gandia. Estan arribant i totes elles són les protagonistes, les milers i milers, vora 5.000 persones, que dones que estan ahí enguany. I sabem que moltes ja estaven esperant. Jo crec que ja, conforme travessen la meta, ja es posen a pensar quines ganes tinc de que arribi el pròxim any en l'edició 15. Però primer tenen que arreplegar la seva bolsa per a refrescar-se i això és el que estan fent totes i cadascuna. Una de les dones que no ha tornat a faltar a la cita està amb nosaltres, Malvina Sandra, directora de la Fundació del Palau de Gandia. Què tal? Del Palau de Gandia, del Palau Ducal de Gandia. Del Palau. Del Palau. Bueno, Malvina, no falles a la cita, no?, de la cursa de la dona de Gandia. No n'hi ha que fallar, no n'hi ha que fallar. Si tenim que estar tots, hasta, vamos, siga caminant, siga corrent, a un any caminant. A un any caminant per primera vegada, però... Que l'has fet a caminar? A un any l'has fet a caminar. Però per la temperatura, perquè t'apetia... Perquè m'apetia o... caminar-la, m'apetia escoltar, gaudir un poc de la musiqueta, segut, vamos, molt més emocionant. Si sí, estic acostumada a córrer no, i no, sempre això... vaig corrent a tot, doncs pues res, fantàstic. Muy tranquilidad, pero en algún momento se te anaba la cama del peor de arrancar o... He tingut dos arrancaetes, sí. entra corrent a la meta, he tingut dos arrancaetes. Pues mira, es importante, ¿no?, lo que pasa en cada año en la cursa de la dona, edición número 14, vora 5.000 dones, ahí veiem la imagen, ¿no?, que representa ese color verd en guany. És important el que feu totes i cadascuna de les dones que participeu així. És molt important estar, és molt emocionant i al final cal estar perquè cal reivindicar a la dona, cal reivindicar la importància que tenim i aquesta quantitat de dones totes reunides, això és una cosa que dona goig i que ens dona a entendre la força que tenim, la força que unides tenim, sempre. Però, Malvina, vas a disculpar-me, ha sigut, ho ha dit i ho ha complit. Gemma ens porta el gelat de fresa. Moltíssimes gràcies. A veure la que fem perquè no es derretisca. Ara, jo me'l menjo ja. Jo vaig a menjar-me-lo. Gràcies, Gemma. Bueno, tenim ja el gelat de fresa. Mos ha tocat de fresa. De fresa. Bueno, i això continua encara, no? Perquè ara ve un poc de zumba, queda energia per a moure el cos a ritme de zumba. Ara, clar que sí, ara n'hi ha que anar a totes les activitats que n'hi ha ara per a això. Aleshores, entre la música que n'hi ha, jo ara tornaria a treure al darrere, m'aniria a totes les xarangues, les batucades, assegut i... Dani, zumba, per supost. No vull que se m'escape que avui és un dia especial per a Malvina. Ah, ja anava, també. No fa falta que ho recordeu. Feliç aniversari, no? El teu aniversari. És el meu aniversari. Ja s'has començat a celebrar, ho suposo, no? Sí. Bé, encara més festa. Encara en queda més celebració. En queda allargar un poquet fins a la nit, encara, segur. Així és. Pues allò, feliç aniversari. Gràcies. Gràcies per visitar-nos un any més. A vosaltres. I que visca la cursa de la dona de Gandia. Que visca la cursa i fins la següent. Així no és, la número 15. Gràcies, Malvina. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Adéu. Bueno, seguim nosaltres, Miqui. Ja cada vegada hi ha més gent en esta rotonda primera que hi ha després de la línia de meta. Però, clar, encara queden moltes més dones veient per arribar, veritat? Queden moltes més. N'hi ha que cridar l'atenció, que la cursa ha començat a les 10 i mitja, són les 11:40, més d'una hora de dones passant, quasi 5.000 persones, 5.000 dones. Com dia Valdina, és el dia de reivindicar l'esport en femení, i bueno, han tingut a representants i a participants en aquesta cursa, i totes diuen el mateix, que és una festa, que és un dia feliç, que han gaudit d'aquesta cursa, i per això estem veient el que estem veient, que no se'n van, que se queden així, se'n queden a la cursa, se queden al zumba,
Y bueno, nosotros formem part d'esta festa. Jo estic menjant-me ja el gelat. Jo és que està mal, perquè dic, clar, en qualsevol moment tinc que parlar i jo no sé si em pillarà el bo com aquell que diu. Bueno, esperaré que no es derretisca, si no, pues serà un batido de fresa més que un gelat de fresa. Estem així amb una dona que des de la primera edició està participant en la cursa de la dona de Gandia. Jo crec que cada any té més força. Regidora, en l'Ajuntament de Gandia, Lidovina Gil. Lidovina, molt bon dia. Bon dia. Des de la primera edició, 14 edicions, i no es falta ni una. No falta ni una edició. Tot, l'any passat estava una mica lesionada, però lesionada i tot, la vaig fer perquè no podia perdre jo el número que portes, que de perdre's totes les curses. Així és. Perquè és molt important, no?, el formar part d'esta festa de foment de l'esport, d'aquesta vessant solidària, enguany, recolzat aquest projecte que lidera, aquesta investigació que lidera el Gandia, Quino Gavilà, amb el cas de Mama Metastasi. Hi ha que estar així, no? Sí, efectivament, és molt important. Sobretot, bueno, jo tinc aquests records de quan van començar, sabeu que eren a millor en 200-300 persones, avui en dia pues és un plaer, i sobretot un plaer i tot el dedicat este any a l'esport, el que seria el que tu dius, el càncer de mama, la metastasi, que és molt important agafar-ho, prevenir-lo i, per tant, millorar en aquest cas, que pues, la predicció fa que no puguem, que s'agafi abans de temps i que se puga donar una resposta molt més millor que quan uno s'agafa en un estat avançat. Així és. Bueno, ara queda força per a la classe de Zumba, que n'hi ha així al costat. Sí, ara en seguida vam una gran estoneta, ahir a fer companyia i a fer esforç, i bueno, felicitar com no pues, al club, com sempre, per l'esforç que fan en aquesta organització, que sempre és una meravella. Així és. Jo no sé, la temperatura s'ha notat a l'hora de fer el recorregut, aquestes altes temperatures, perquè el calor apreta, el sol pega fort. Sí, però així ha estat bé, perquè hi havia estones d'ombra i no n'hi havia massa solana. O sigui, realment, avui, jo aquest any m'ha agradat molt el recorregut i sempre es millora una miqueta i ha estat molt bé. O sigui, no l'ha vist difícil, eh? O sigui, que el recomano. L'Idovina és incombustible, invencible i eterna, com la cursa de la dona, igual. Així és. Com la cursa. I més edicions que el tiren, no? Esperem, perquè allà estaràs. Sí. Esperem, incombustible. Ahí, sempre que Dani, puguem, sempre per a col·laborar i per donar resposta, no sé, i sobretot visibilitzar el tema de la dona i els drets de les persones, sobretot de les dones. Bueno, no te vagis perquè jo sé que no has estat a soles durant tot el recorregut en la cursa de la dona. De fet, totes les dones que formeu part de la Corporació Municipal acudiu a esta cita. Estem parlant de promoció de l'esport i, clar, ella és dona, és regidora d'esports, és esportista olímpica, i està així en esta festa. Lídia, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada, gràcies per convidar-me. Un plaer. Bueno, un balanç d'esta edició número 14 de la cursa de la dona, bueno, en aquestes temperatures. Jo crec que ha sigut un dia espectacular. És de veres que hem tingut calor, així tenim a Miguel Ángel, que no sé si era el plano, ahí, menjant-se el polo, maravilloso. Estic així en plano, sí. I, no tinc vergonya. No, jo crec que ha sigut un matí molt estupendo, hem estat genial. Sí que és de veres que ha fet calor i això quan arribes a la meta se nota. I bueno, pues tenim ganes del polo, de l'aigua i tal, però superbé. Jo crec que molt animada, com sempre. I enguany també pues, en una molt bona causa i en el projecte que portava aquí no endavant, que jo crec que també ha fet que moltes més dones se sumen i ja s'han volgut també participar en aquesta cursa. Estem parlant d'aquest objectiu, no?, inicial que va moure la cursa de la dona, que era promoció, arrencar a les dones a practicar esport. Tu això ja el ve de casa, però tu eres conscient, no?, de la importància de la implicació de la pràctica d'esport de les dones, no?, que és el que aconseguís la cursa de la dona de Gandia. Sí, jo crec que a més així s'ha notat moltíssim, sempre ho dic, no? Crec que esta cursa és un reflex de que tenim una societat molt activa i que les dones també s'han activat moltíssim i participen de les activitats esportives de la ciutat. I després se trasllada, per exemple, la d'Euca Nocturna, que és de les que més dones té de tota la comunitat valenciana, no? I en una altra carrera, potser més competitiva, i en una vessant un poc més específica i més concreta de gent que se dedica d'una manera un poc més del dia a dia, no?, a practicar esport
amb més implicació, això és un primer pas per a que les dones s'animen, isquen al carrer, caminen. A més, sobretot en la part d'eixa prèvia, que fa que és molt important i que cap cursa ho té, que és els entrenaments de la cursa, sí. Que estàs al voltant de 2 mesos fent entrenaments i preparant-te per aquest dia, i és una manera un poc d'inculcar l'hàbit de fer pràctica esportiva de manera regular. Així és. Mentre estem parlant, estem veient, clar, estan arribant, aquesta imatge són dones que estan arribant, i ha que veure l'alegria, la força i l'energia amb la qual arriben després d'aixòs 5,9, i mireu quines edats. Que el futur de la cursa de la dona està garantit. Todo. I el carreig i tot, sabeu? O sigui, que realment dona gust, és un plaer. Bueno. Jo crec que és el més bonic de la cursa, sí. No? La convivència també intergeneracional, com mare, filla i àvia s'ajunten i corren i se fa com boi entre les amigues, entre les famílies. És un dia molt emotiu, és un dia de convivència, de festa, d'eixir al carrer a moure's. Sí. I de practicar activitat esportiva d'una manera molt lúdica i molt entretinguda. Tu has comentat que és la part que li pertoca a Miguel Ángel, a Vicky, aquesta importància d'aixòs moments previs. Avui apuraet, però també ha hagut un moment de calfament abans de la eixida. Ja ha demanat perdó, ja, Dani. És que ha arribat molt justet a l'escalfament. Sí, sí, t'he visto. Casi però... no te veo, però t'he visto. Ja ha demanat perdó. Sí, és molt important, però al final... Com diu Lídia, la cursa és molt més que 5,9 km, és el que estem veient ara, són els entrenaments d'antes, és la part solidària i com bé dient elles dos, Lídia i Lídia, el més important és la festa de l'esport que inclou a tanta dona i de totes les edats i de totes les condicions físiques, perquè ho sabem, el que deia Lídia, que n'hi ha molta dona que ha començat en la cursa de la dona i que ha acabat fent una marató, o sigui, que és un primer pas molt xicotet, però molt important. Mm. Bueno, i el que estava comentant, Lídia, que la teva companya de corporació, de partit... Totes les edicions. Il·lumina les 14 edicions. És que l'Idovina és incombustible. És espectacular. Jo recordo un quilòmetre vertical que anava darrere d'ella i dia no puc seguir-la. Té un ritme brutal. Jo crec que de les meues companyes regidores, si fem tàndem alguna vegada per correr, és l'Idovina, que ni siquiera jo continuo a aconseguir seguir-li el ritme. Jo un dia, això ho dic en públic ara, un dia li vaig dir a l'Idovina que quan anava a revelar que eren 3 germanes que es pareixien molt, perquè era impossible que fera tantes coses com fa. Pues no, les fa ella, totes. És estupenda. I a més, Lidovina, t'estic de primera fila de l'evolució creixent, positiva, que ha patit la cursa de la dona, perquè si comparem aquesta edició número 14, tot el que tenim davant de nosaltres, és que el que estem veient, gràcies al desplegament, que hem de donar les gràcies als nostres companys tècnics, a tot l'equip humà, tècnic, d'esta casa, que està treballant des de primera hora per a fer aquest desplegament i que arriben les imatges. Hem vist diferents trams del recorregut, també. Veient tot això, Lidovina, comparant-ho amb la primera edició, és per a dir, el que pot seguir donant de si la cursa de la dona, no? Efectivament, el que es pot donar encara més de si, però jo crec que hi ha una cosa molt important, que aquesta cursa ja és una cursa d'orgull, no? D'orgull de les dones, d'orgull de la ciutat, no? De que és nostra i que s'apunta moltíssima gent també de la comarca, que venen a fer també de costat, i per tant això és l'important, aquest orgull. I el que és dir, jo tinc que remarcar que jo que també l'èxit d'aquesta cursa ha sigut que continuen implicats les mateixes persones, la secció de veïns de venir a pescar, sí. Després les persones que estan fent, els veïns que es reuneixen per a fer les bolses, o sigui que així hi ha una implicació de part també de les empreses, no? Que col·laboren, si no seria possible, com no aquesta organització que es porta any rere any, des del club, és molt importantíssim, per això jo crec que ha fet, i després això, aquest sentiment, jo crec, d'orgull que tenim totes les dones de participar en aquesta carrera, no importa l'edat, no importa el temps que uno passa, perquè és una carrera de divertir-se i passar-se-ho bé. Així és, doncs pues seguim divertint-nos i seguim passant-ho bé i seguissin arribant aquestes dones a la línia de meta. Quasi hora i mitja de cursa de la dona i encara estan passant. Doncs pues ahí també està el nostre company Marc. Marc. Mira, estàvem comentant precisament el que estàveu dient, la barbaritat de gent, això no para, 1:20 portem, 1:21 exactament, i estem comentant precisament aquesta situació. Estem amb Nico Barber, ell és gerent de Teica, empresa també que dona nom al Club Atletisme Sport Teica, club organitzador. Molt bon dia. Bon dia a tots. Bueno, és tot perfecte, tot impressionant el dia d'avui. Bueno, l'organització del club i dels voluntaris és ja perfecta perquè ja portem molts anys i la veritat és que hi ha que aplaudir a tots els participants, a totes les corredores i a tots els que fan possible aquesta cursa perquè cada any ens superem i són els sentiments que se viuen en la cursa que són impressionants.
Vosaltres, des de Teica, sou el clar exemple de que apoyar l'esport femení es pot, i damunt, bueno, teniu el benefici també de tindre la imatge per tots els jocs on hi ha esport femení. Bueno, nosotros como empresa somos patrocinadores de Sport Femení, portamos una campaña muy fuerte fa molts anys. Quan vam començar fa 10 anys, pues todos nos miraven encara d'estranyats. Y la verdad es que la cursa de la dona de Gandia va ser un poquet el primer esdeveniment que vam patrocinar. Y gracias a la cursa de la dona y sobre todo gracias a la respuesta que van tindre totes les dones de la comarca, pues nos va animar a seguir en esta senda de patrocinar l'esport femení. I la veritat és que en aquests primers anys corrien 700 persones, a l'any següent 1.000, a l'any següent 2.000, a l'any següent 3.000, i la resposta de la gent va ser increïble. És la cursa de la dona i el club atletisme Safor, en els diferents noms que ha tingut, però actualment Teica, ha sigut, no, la llavoreta per a estar en una vintena d'esports, en vòlei, en rugby, en hockey, en futbol, en pilota valenciana. Sou, diguem, el mecenes ara mateix en la nostra zona de l'esport femení. Bueno, nosaltres, com a empresa ha fet una aposta molt forta per l'esport femení a la comunitat valenciana. Fa uns anys estàvem molt centrats en la ciutat de València i ara estem centrats en tota la comunitat. Arreu del país patrocinem equips femenins. I la veritat és que el nostre posicionament de marca està molt relacionat amb l'esport femení i el que volem és ajudar a, ja no sols a que se faci més esport femení, sinó que l'esport femení estigui al mateix nivell que l'esport masculí. A mi, si juegan ellas, ganamos todos, que és un eslògan espectacular i que, a més, la speaker Purinaya porta on s'hagi de portar el porta sempre. Ara, a veure, l'empresa és la que hi ha en la foto, però darrere n'hi ha un equip impressionant, encastarà per Purinaya, per Berti Barber, i la veritat és que gràcies a l'equip humà i gràcies a que la societat sí que n'hi ha aquesta llavor de que l'esport femení va avant i cada volta n'hi ha més participants en tots els esports. I després n'hi ha esports com el vòlei, que n'hi ha moltes més dones fent esport que homes, que se té que ficar en valor, no? Que nosaltres som una empresa que ajudem a que això se fiqui en valor i la veritat és que estem molt contents i la cursa de la dona pues, va ser un poquet el pistoletazo de salida de dir anem pa callà i tirem tots pa callà. Sí, bueno, ja parlant del dia d'avui i acabant, bueno, la veritat que tot el que podia eixir bé ha eixit bé i si havia alguna cosa que podia eixir mal, la veritat que no ha estat. Així que tot un dia perfecte. Perfecte, donar l'enhorabona al club, als voluntaris, a l'associació de Benirredrà, a l'associació de Benipescar, perquè gràcies a tots els col·lectius se fa possible la cursa. I ha estat un dia fabulós, no? El fa una calor tremenda i jo crec que totes les participants han disfrutat molt correguents, caminant, en els carros, en les mares, en les hueles, en les xiquetes. Perfecte, tot perfecte. I ara sols demanar-vos que junta al club que esta cursa siga eterna, que no pare mai. Bueno, jo crec que va dependre de que les dones agarren els carrers de Gandia i jo crec que això va pa llarg i després n'hi ha col·laboradors i patrocinadors com Vicky Fus, com Bronces Jordà, que aposten tots els anys per estar així i n'hi ha que donar-li les gràcies i jo crec que tenim cursa per rato. Pues Nico Barber, gerent de Teica, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Sempre, sempre del costat de l'esport. Recorden això de juegan ellas, ganamos todos, son ells. Així és, així anem a més, anem allà amb la cursa de la dona. Falta 5 minuts per a les 12. A aquesta hora, com a Cenicienta, Miguel Ángel té que pegar a fugir perquè té un compromís. Així és que encara tenim 4 minuts per davant. Estava comentant jo el que sentim. Soc un poc negaet per als estils musicals. No sé si ja és la zumba, això és... Està en marxa la zumba, no? Sí, senyora. Això és zumba. Pues, bueno, tu encara tens 2, 3, 4 minutets. Moltíssimes gràcies, Lídia. Perquè estan ja patint, se volen anar a ballar zumba. Li duina a Lídia. Moltíssimes gràcies i enhorabona per la part que vos pertoca en fer possible la cursa de la dona. I en l'edició número 15 ens veiem de nou. Gràcies. Com sempre, moltes gràcies, Dani. Gràcies. Bueno, pues totes les dones ja se van enfilant cap a aquest escenari que està molt prop d'on estem nosaltres, així en la rotonda de l'avinguda de les Esclaves, per a seguir la festa amb la classe de Zumba, per a continuar disfrutant d'esta cursa de la dona. I ja que veure que ja m'ha faltat l'espai, Miguel Ángel, per a ocupar l'ombra de les dones, no?, que participen. Sí, sí, això està de gom a gom. Que important, Dani, és la implicació del club, la implicació de la societat, dels veïns, però que important és la implicació, bueno, dels mitjans de comunicació i la implicació institucional perquè això siga possible.
quina meravella de dia, una hora i mitja. Jo tinc que anar-me con Dius perquè tinc un compromís, sí, però em sap molt greu perquè estic en casa i estic disfrutant d'algo que em pareix tots els anys em sorprèn, encara que ja m'ho sé, pues no, és sorprenent. Una hora i mitja no deixen de passar dones, de somriu, totes estan somrient, totes estan passant bé i totes parlaran de que l'any que ve tenen que estar així en la cursa de la dona. Així és. En l'edició número 15 estaran totes aquestes dones i esperem que encara més, i nosaltres, si no passa res, tornarem a estar així també en este directe, que seguim en directe. Bueno, Miguel Ángel, ja no llevem més temps. No, ha estat un plaer. Moltes gràcies per sumar en este directe. Gràcies a tu, gràcies a vosaltres. Dona gust, no? És que és un plaer. Si l'any que ve no em convides, el cridaré jo para que em convides, perquè ha estat un plaer i sí, m'agradaria tornar tots els anys de la cursa. Sí, perquè lo de l'entrenament ja no t'ho lleva ningú. A veure si estic clavant la pata. No és la meva decisió, però també la cursa de la dona és una de les activitats, un dels projectes que més m'apassiona. Formar part d'esta gran família és algo que porta en orgull i del lo que necessiten de mi sempre, sempre ho tindran, perquè pense que la cursa no és que siga sensacional només, sinó que és necessària també. Així no és. Pues moltíssimes gràcies, Miguel Ángel, gràcies i a disfrutar a totes del dia. Gràcies. Bueno, nosaltres seguim en directe ara mateixa, les 12 del migdia, i seguim disfrutant. Volia dir-ho a Miguel Ángel, però ara m'ha recordat que, per exemple, també és una bona manera de calfar motors de cara a la cursa de la dona, acudint als entrenaments gratuïts que es fan previs a esta data. Bueno, ahí veiem ja les primeres dones que van seguint esa classe de zumba. Deia jo, per a calfar motors també, quan s'acosta a la cursa de la dona, fer a peu eixa ruta Borja des de Xàtiva cap a Gandia de forma tranquil·leta. Hi ha quatre trams, però cadascuna es pot marcar el seu ritme i fer aquesta ruta, que no sabem massa bé, sí, però aquesta ruta per a on va, a on he d'anar, doncs bé, poden entrar en la web telesafor.com i ahí en programes especials podran veure els quatre capítols d'aquesta sèrie que ha pogut veure només en Telesafor. Una sèrie de quatre capítols d'aquesta ruta Xàtiva, Gandia, Ruta Borja, que ha sigut una producció d'esta casa de Telesafor. I ahir, en quatre capítols, tenen molt ben explicat de la mà, precisament, de Miguel Ángel García, fent aquest recorregut per on passa aquesta ruta i fer-la com una prèvia de la cursa de la dona. Ahir veiem, va estar i esta mare amb la criatura en el braç, va en el carro per atravessar la línia de meta. No paren d'arribar carros mentre encara estan les dones ja disfrutant del zumba, que estarà colant-se la música als seus televisors perquè estan així al nostre costat fent el zumba per a seguir la festa. I ja acaben de calfar motors i ja després a dinar. Bueno, estan veient ahir les imatges de la festa que suposa la cursa de la dona de Gandia. Important esta implicació de totes les dones en família, en diferents generacions que van participant. Jo no sé si el meu company Marc està per ahir i pot parlar amb alguna de les persones que estan arribant o que estan ja disfrutant de la cursa d'esta festa, que continua després, perquè quan travessen la línia de meta no acaba ahir la festa al voltant de la cursa de la dona. Cada vegada són les dones que estan així, al voltant d'aquest escenari on està sonant la música de zumba. Van totes agrupant-se baix dels arbres, buscant l'ombra, perquè la veritat és que és d'agrair qualsevol moment d'ombra després d'aixòs 5,9 quilòmetres de recorregut de la cursa de la dona. Bueno, seguim nosaltres en esta festa, en directe. Són les 12:02.
Així és que continua la festa, continua el comboi amb esta cursa de la dona, l'edició número 14. He fet referència abans al que és el cartell, perquè la veritat és que és molt important el cartell que anuncia la cursa de la dona de la ciutat de Gandia, però recordem que no només van les dones de Gandia, perquè hem vist moltes cares conegudes d'esta comarca de la Safor que participen en la cursa de la dona de Gandia i que arriben des de diferents punts de la nostra comarca de la Safor i de més enllà de la comarca de la Safor. Bueno, tenim ja nosaltres a Isabel Llu, que ella és l'autora de la cursa, del cartell de la cursa de la dona. Isabel, bon dia. Hola, bon dia. Ja bona vesprada, ja passen uns minuts de les 12. Pues bona vesprada, no sé jo molt bé encara ni ara què és. Acabem d'arribar ara. Bueno, estàs molt ben acompanyada. Sí. Comenta'ns. Pues és Paula, la meva xiqueta, la protagonista, en realitat ella és la protagonista del cartell. Així és. Hola, Paula. Hola. Està bo, Gerà? De què sabor és? De fresa. Està fresquet? Sí. Perquè tenies molta... Has fet la carrera? Sí. I qui l'has feta? ¿En qui has corregut? ¿En qui has corregut? De mi mamá. ¿Y qui és tu mamá? ¿Qui és? És ella. ¿Tu saps que ta mare ha fet el cartell? Ese dibuix de qui és? De mi mami. Esta xiqueta que n'hi ha, ¿y qui és? Jo. ¿Y esta dona qui és? Mi mami. Bueno, ho explica molt bé. Sou tu i la teua xiqueta, que esteu il·lustrant ese cartell. El moment d'abans, fa un ratet en casa quan estàvem ahí preparades, no? Efectivament, exacte. Reproduït esa imatge, menys, sí. Amb eixa traçada, no?, verda d'esperança. Vas fer ja referència, ja vam parlar amb tu, fent referència. Bueno, mirem, acaben de passar, sense colat, acaben de passar dos xiquetes menudetes que estan ahí com la teua xiqueta, perquè dona gust vore, no? I ahir també veiem ja la classe de Zumba, que continua en tenir força. Dona gust vore, no?, tota la participació que hi ha en la cursa de la dona. Ha sigut molt divertit, molt divertit. Jo no pensava que ja aguantaria tres anys, sí, només. I tot el rato, vamos, a ratos caminant, a ratos correguents, i molt divertit. Bé, bueno, també hem de tindre en compte que avui les temperatures són altes, la calor apreta. Està que no para molt, la veritat. Gelat, tu ja t'has menjat el gelat. També, sí. S'agraeix, veritat. Prou. Bueno, comentava al principi, sí. Després d'aquesta entrevista que ja el van fer en el magazín de Teresa Fort, que tu tenies molt clara la imatge, no?, del que anaves a reflectir en aquest cartell. Sí. Sí, Aldi, jo tenia il·lusió de fer, de representar lo important que és el moment d'avui i la il·lusió que tenim totes les dones que n'hi han així avui, com abans d'eixir estem totes a casa, preparamos, a més en el logo també de la samarreta, d'anem allà un poc per reflectir el mateix, en la preparació abans d'eixir de casa, sí. Bueno, això ja, ganes de que arribi la pròxima edició, no? A tope. La 15. Sí, moltes ganes, sí. Ho hem passat molt bé, ha sigut molt divertit, en família, amigues i totes juntes, i disfrutant moltíssim. Perfecte. Pues bueno, ja formes part de la història de la cursa de la dona com a participant, però ara ja formes part en esta imatge que, per cert, il·lustra, és la portada del llibre Crítica a les mans, que s'ha publicat amb tot el contingut que ha donat esta cursa de la dona, la número 14. Ahí està. Bueno, una abraçada. Moltíssimes gràcies. Vas a ballar zumba ara? Anem a ballar? Vas a ballar? Sí. Sentes ganes? Sí. Pues a bailar. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Adéu. Bueno, donem pas directament al nostre company Marc Oliva. Marc, quan vulguis. Efectivament, Dani, mira, ja han passat les últimes dones per la línia de meta i jo volia tancar un poc també esta zona de carrer, per una banda amb Lídia Balada, que ja sabeu que és la gerent del Club d'Atletisme Saforteica, organitzadora i cap pensant de tot això, i també amb la policia local, per a que ens conten un poquet com ha anat l'organització, si ha estat bé, quin balanç fem del dia, com estem... Tot bé, en principi ha anat en funció de lo previst, han entrat a l'hora prevista i no hi ha ninguna incidència rellevant a destacar. Està tot perfecte. Treballar del costat del Saforteica és fàcil. Claro. No, estem acostumant-nos ja i és una garantia d'èxit. Sí, bueno, i per la vostra part, què tal? Tot bé, m'imagino. Molt contents, com sempre. Agraïdíssims a totes les dones.
també sempre a la policia, a Protecció Civil, als nostres voluntaris, a totes les empreses col·laboradores i patrocinadors, i que continuï així molt de temps, i moltíssimes gràcies. I a tots els que els he entrevistat els he dit el mateix. Jo vull que aquesta cursa de dona siga eterna. Hombre, va ser o no? Així serà, així serà. Segur, segur. Mentre passen per la meta, en aquest somriure no s'acaba. Ara ja començarà a pesar la quinzena, bueno, a part de la nocturna i de més coses, però la quinzena. De juny, però ja la quinze ja comença avui. Pues moltes gràcies als dos. Ui no, demà. Ui, ui descanseu. Ui ja no, ui ja no. Bueno, pues moltes gràcies, Lídia Balada, pues ja local, evidentment, també per estar nosaltres, i gràcies per tot el que feu, que és una passada. Gràcies. Moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies. Bueno, i Dani, jo sols vull dir-vos que vosaltres sí, molt còmodos, ahí, menjant-vos el xelaet que vos l'han portat, i jo així sec, sense que ningú de vosaltres me porti un xelat. Això creus que és normal? Marc, mira, tinc així el xelat encara en la bolsa, que no l'he obert, encara no s'ha derretit. Vine-te'n corrents. Me'n vas corrent. I te'l dono. I no, mengem un xelet cada uno, va. No, només tinc uno. No podem anar així xuplant els dos. Te'l menges tu tot, vale? Vinga, i ara m'anarem corrents també a la zumba, que jo vull ballar. Bueno, ahí ja no sé. Ahí ja, si vols, te'n vas tu a soles. Ja veurem. Bueno, vull mostrar, perquè no sé si algú està veient-nos o en alguna redifusió es veu, perquè no sabem qui és la persona que així, al costat del set on estem, en la rotonda, després de la línia de meta de la cursa de la dona, s'han deixat una motxilla que porta el logo de Club Atletisme Safor Teika. No sabem de qui serà, però si algú està veient aquesta motxilla, pues que sàpiga que la tenim nosaltres. No sabem, no sé si serà d'alguna persona que ens ha visitat, algun convidat o convidada que ens ha visitat així al set i se l'ha deixat ahir. A peu del escenari. Així és que, perdoneu? Ah, val. No, pensava que Marc volia donar pas, però jo dic, Marc ja estarà corrents per a replegar el gelat que tenim ací. Seguim en directe ara mateixa, les 12:09, i jo crec que ja va sent hora, no? Companys, de posar el punt final a esta gran festa que arriba, quan arriba la primavera, arriba esta cursa de la dona, i és parlo en nom de tots els meus companys. És un plaer tornar a estar ací, ha estat un plaer tornar a estar ací en esta cursa de la dona. Gràcies per acompanyar-nos. Esperem que hagin disfrutat. Jo continuo allargant-me perquè ja arriba. I estic despedint-me, Marc, així és que arranca perquè no... Corre, corre, corre. Bueno, jo tenia ací el gelat, ja t'ho ha dit. He portat per a tot l'equip. Carregai de bombo, que vas. He vingut en tres gelats. Vale. I vaig a portar-lo per a compartir. És de meló. I per a que, no sé, li he dit, dona el que vulguis. És verd. Està replegat el que t'ha donat. Veure, sí, jo. Bueno, a refrescar-me, no? Dona compte, pareix mentira, la temperatura, les temperatures en les que estem, i ja fa rato que està, i així està, aguanta. I encara aguanta. Està duret, aguanta duret. Escolta, que passa bueno, de dia, no? Que guai, sí, ha estat tot. Que n'hi ha que despedir, m'han dit. Ah, vale, bueno, pues despedir. Bueno, però, pues, però molt guai. Que ha estat un plaer, no? Estaràs un any més. Un dia espectacular, 5.000 persones, 5.000 dones. Així és. L'organització perfecta, ara mos menjarem un xelaet. Què més podem demanar? No res. No res. Solet, no, res. Tumba, tot. Fantàstic. Bueno, i bona companyia. I bona companyia, clar que sí. Ja hi ha les seues cases. Tornem l'any que ve a més cursa de segur. La dona. Nosaltres ens anem per ahir a seguir disfrutant d'esta festa. Gràcies per estar ahir. Gràcies. Adéu.